Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. A aquesta hora s'està fent el tanatori de València al funeral per Rita Barberà. Es tracta, com sabeu, d'una cerimònia íntima per voluntat expressa de la família, només amb la presència d'això de familiars, amics, res de representants polítics ni tampoc institucionals. Per cert, que sí que hi ha anat l'expresident de la Comunitat Valenciana, Francisco Camps. També hi ha anat a títol personal Mariano Rajoy i María Dolores de Cospedal. Aquí els estem veient. Antoni Bassas, bona tarda. Què tal? Sens dubte, aquesta, la mort de Rita Barberà ha estat una notícia absolutament inesperada. Sí, que ha deixat en estat de xoc, sobretot el Partit Popular. El Partit Popular jo crec que ha entrat en 24 hores d'una profunda reflexió sobre el fet que ara, òbviament, l'estan beatificant i estan recordant els mèrits de tota mena, els mèrits electorals extraordinaris d'haver guanyat l'alcaldia de València durant 24 anys. Pensa que va haver-hi, a la majoria d'eleccions, em sembla que de les 7, 5 les va guanyar per majoria absoluta, i d'aquestes 5 de majoria absoluta, crec que n'hi va haver 2 que va guanyar a tots els barris. Això és molt difícil, perquè normalment un alcalde de dretes no guanya barris d'esquerres i viceversa. Rita Barberà va haver-hi eleccions que va guanyar a tots els barris. No? A més, és una militant del Partit Popular de primeríssima hora, de quan era Aliança Popular. Però és que, a més, Mariano Rajoy, i no m'estranya que avui hagi anat fins i tot com a amic personal, Mariano Rajoy li deu bona part de l'últim tram de la seva carrera política i de la seva presidència del govern a Rita Barberà, perquè l'any 2008, quan perd les eleccions davant Zapatero, hi ha un corrent dintre del PP, descaradament representat per Esperanza Aguirre i representat a l'ombra per José María Aznar, que se'l vol encarregar. I ell es fa fort a la comunitat on el paper és més fort, que és a València, i amb el suport de Francisco Camps i de Rita Barberà, en un congrés que es fa a la ciutat de València, surt reforçat i al cap de 3 anys guanya les eleccions i es converteix en president del govern. Cosa que fa que després, en els mítings aquests multitudinaris del PP a València, Rajoy pronunciï frases del tipus «Rita, eres la mejor, eres l'alcaldessa d'Espanya», etcètera, etcètera. No? Aleshores, clar, passa una cosa. Ara, hi ha molta gent del Partit Popular que diu, fixa't, no? Estava declarant el Suprem per 1.000 euros, no? Per veure si va donar 1.000 euros, però després li van tornar amb bitllets de 500. Però el cas és que el Partit Popular només fa 2 mesos, perquè a vegades sembla que es pensin que no tenim memòria, se la va treure de sobre. O sigui, ara fa 2 mesos el Partit Popular no tenia investit Mariano Rajoy, havia firmat un acord amb Ciutadans conforme a tots els temes de corrupció, invalidaria que algú es presentés, i sobretot anaven a les eleccions gallegues i basques. El candidat a l'endecari del Partit Popular, referit a Rita Barberà, va dir «Ens hi estem jugant molt i no mereixem anar amb aquest perjudici a l'esquena». Portaveus del partit van dir hi ha vida fora de la política. Ha donat explicacions insuficients. No està mostrant dignitat i exemplaritat. Esclar, ara s'han de menjar totes aquestes paraules i jo crec que el que hi ha aquí és una comprensible, d'altra banda, expressió de mala consciència davant el fet que algú que teòricament havia de ser, doncs, gairebé et diria un model d'èxit electoral per futures generacions de dirigents populars, ells mateixos la van fer sortir per la porta del darrere i me la van fer pujar. Bueno, de fet, volien que ho deixés tot. Ella va deixar el carnet del partit, va deixar el carnet de partit quan li van dir «si no el deixes t'expulsarem». Cosa que avui han intentat maquillar com han pogut, eh? I ella es va agafar a l'escó del Senat, però se'n va anar al grup mixt. Ja no era del grup del Partit Popular, se'n va anar allà dalt de tot on no arriben els focus de la televisió. És que realment s'ha passat de «eres la mejor» al que deia Pablo Casado aquest dilluns, un cop ella va anar a declarar, que és l'última aparició pública que tenim, quan Pablo Casado diu, quan li pregunten per Rita Barberà i per aquesta declaració davant del Suprem, pel cas Taula, i ell diu «Rita Barberà no pertenece al Partit Popular». Doncs ja està. Bueno, no, i Mariano Rajoy va dir «jo tampoc no tinc poder sobre ella», quan li van preguntar això. Aviam, aquí el que tenim és la dificultat de fer en calent un judici polític d'aquesta figura. Em sembla que ella va encarnar molt bé aquesta idea de dir «els socialistes ho han donat tot a Madrid, ho han donat tot a Sevilla, ho han donat tot a Barcelona», aquella cèlebre pintada de «Barcelona 92, València 0». No? I per València què? Doncs València el que farà el Partit Popular. I aleshores, vinga, la Copa Amèrica i la missa del Papa i la Fórmula 1 i la Ciutat de les Arts.
que això després ha tingut una traducció terrible pel que fa a... Bueno, mira, sense anar més lluny, els nostres col·legues de la Ràdio Televisió Valenciana... Sí, tant. Vam viure el negre en directe aquí en aquesta casa. S'han quedat sense feina. Per cert, hem de continuar parlant de Donald Trump. Entre altres coses, perquè s'ha viscut un episodi en el New York Times que val la pena comentar, Antoni. Això és molt interessant. De les moltes coses que ha fet Donald Trump desafiant allò que se'n diu la saviesa convencional, és atacar i parlar malament de mitjans molt poderosos, no? Bé, i no li ha anat malament, diguéssim, no? I un d'aquests que ha rebut més és el New York Times, perquè el New York Times, tingut com a mitjà liberal, als Estats Units voldria dir progressista, doncs el va atacar moltíssim. Aleshores, suposo que les dues parts conscients, el diari, que aquest és el president electe, i el president electe conscient que això és el New York Times, van dir, va, trobem-nos. Això es fa sovint, no? El que passa és que normalment pels estàndards de funcionament ètics del New York Times diuen, bueno, ens veurem, però la major part de la nostra trobada ha de ser on the record, o sigui, hem de poder-li dir a la gent de què hem parlat, que no es pensi que aquí hem estat pactant coses darrere les cortines. Ja d'entrada, perquè la personalitat de Trump s'estava revelant com molt inestable i bastant oscil·lant o pendular, pacta amb ells que hi anirà. Després envia un tuit dient molt malament al New York Times, m'han canviat les normes, no hi vaig. Després el New York Times diu, no hem canviat res, diu, ara hi aniré. Llavors, en la transcripció que van fer, diu, escolta, li diu al periodista, diu, primer de tot li preguntaré si vol començar aquesta entrevista parlant sobre algun tema en concret. I diu, d'acord, diria que agraeixo la trobada i que tinc molt respecte pel New York Times, els que ha dit de tot, un respecte molt gran. Però penso que he sigut tractat amb molta duresa, hi ha proves que ho demostren, etcètera, etcètera. I aleshores, Donald Trump aquí, això que dic del pensament oscil·lant, li pregunten, per exemple, sobre Bill Clinton, sobre Hillary Clinton, ell va dir que li va dir a la cara, posaré la presó, no? Diu, doncs no vull fallir els Clinton, no vull de veritat, diuen que van ser les primàries més ferotges i la campanya més ferotge, suposo que vostès van vendre molts diaris, els hi diu, no? Però diu que no investigarà Hillary Clinton perquè podia dividir el país, no? Però llavors hi ha un moment també molt interessant que li diu, escolta, hi ha gent d'extrema dreta que està aixecant el braç, saludant la seva victòria, i aleshores ell diu, la meva intenció no és encoratjar aquest grup de gent, és més, els desautoritzo, el que vull és ajuntar el país, el que vull és ajuntar el país, és molt important, per mi el país està dividit en molts sentits. És un tipus de llenguatge molt clar, però al mateix temps molt poc elaborat. Per exemple, li pregunten per l'OTAN, Rússia i Síria, i diu, tinc idees molt clares sobre Síria. Crec que el que ha passat és horrible. Milers de persones han mort. He parlat amb Putin, em va trucar. Meravellós. Doncs és que està acostumat a fer tuits. Jo crec que està acostumat a donar ordres. Escolta, hi ha un grup, una mena de moviment social encapçalat per un seguit d'activistes informàtics que estarien demanant, i volia que ens ho expliquessis, que hi hagués un recompte de vots en alguns dels estats perquè no acaben de veure clar què ha passat amb aquests resultats. Perquè diuen que no els acaben de quadrar la diferència de vots que hi ha hagut entre els vots emesos realment i els delegats escollits en cada estat. Mira, estem en uns temps en què qualsevol cosa és possible. A mi em sembla que això té poc futur. Té poc futur no només perquè cada dia que passa Donald Trump està construint els fonaments del que serà el seu govern, sinó que veig per part de Hillary Clinton nul·la intenció de sumar-se a una petició de recompte i disputar encara la presidència, que jo crec que dona per absolutament perduda. Vaja, no crec, però... Em podria equivocar, però no crec que tornem a la història aquella de Florida de l'any 2000 amb la gent comptant vots. Per cert, que encara no ha marxat Obama, que ja se'l troba a faltar, que està fent ja els seus últims viatges. Hi haurà gent que ja li estarà bé que marxi, no? Però sí que és veritat que Obama ha sigut essencialment un to. Una presidència és un to i el d'Obama ha sigut un to que ha deixat un llistó molt alt. Els gestos són molt importants, els gestos són molt importants, i aquesta setmana va passar una cosa molt interessant, i és que va donar l'última tongada de medalles, les medalles de la llibertat, Medal of Freedom. Aquestes medalles són el màxim honor que el president dels Estats Units pot concedir a un civil. I, esclar, jo ho vaig enganxar per casualitat, eren 9:45 de la nit, hora d'aquí, i allò passant canals, vaig passar un moment per la Fox, i veig, al costat de Barack Obama, que hi havia Bruce Springsteen, Diana Ross, Robert Redford, Robert De Niro, Bill i Melinda Gates, Karim Abdul-Jabbar, Michael Jordan,
Ellen DeGeneres. Sí. Bueno, Bruce Springsteen. No hi faltava ningú. Bueno, però què és tot això? No? Bueno, tot això és perquè aquells a qui tu honores formen part també o diuen molt del teu pensament polític i social, són gent unida essencialment per tres coses, per l'èxit, pel talent i per una certa preocupació social, és a dir, per una preocupació social, per una posició davant la vida d'interès pels altres, expressada a l'americana. Què vull dir amb això? Doncs que Bill i Melinda Gates tenen una fundació a on destinen milions i milions i milions dels milers de milions de dòlars que tenen, per exemple, no? Que han contribuït molt, per exemple, a mirar d'erradicar malalties a l'Àfrica, etcètera, etcètera, no? Però en el cas d'Ellen DeGeneres, la presentadora de televisió que fa un show relativament com tu aquesta hora, l'Ellen DeGeneres és algú que ara fa 20 anys, quan això era més difícil, va dir obertament que ella era lesbiana. I, bueno, per aquestes coses encara ara es paga un preu. Ella el va pagar molt més fa dues dècades, però després és evident que ha tingut la màxima simpatia pel matrimoni Obama, que els ha convidat sempre que ha pogut, que els ha fet quedar molt bé. Me'n recordo un dia que va fer una competició de qui aguantava més estona fent flexions, si ella o Michelle Obama. I va guanyar Michelle Obama. I ella va dir, oh, Déu meu, aquesta primera dama és fantàstica. Bé, és a dir que hi ha una conjunció d'interessos. Si algun dia s'arriba a presentar Michelle Obama com a presidenta... Però què està subratllant aquí Obama? Home, doncs que una de les coses que han passat durant el seu mandat és que el Suprem ha autoritzat el matrimoni homosexual a tot el país, no? Premiar un basquetbolista de quan ell era petit, però negre i musulmà, com Karim Abdul-Jabbar, bueno, amb la que està caient de no deixarem entrar els musulmans, molt important. Premiar Michael Jordan, també és una icona per tothom, perquè és algú que és una icona mundial, però per la comunitat afroamericana és importantíssim, no? Tom Hanks, home, tens algú que ha fet pel·lícules de clara inspiració de quan Amèrica dona el millor de si mateix, com Apollo 13, no? O el Forrest Gump, o el Salvem el soldat Ryan, o Àngels i dimonis, és a dir, és algú d'un talent extraordinari, d'una capacitat de convertir en èxit tot el que toca, la veu de Toy Story, la veu de la pel·lícula El Simpson, Robert De Niro, Robert Redford. Robert Redford, per exemple, és un dels creadors del Festival de Cinema Alternatiu de Sundance. Robert De Niro, del de Tribeca. Si t'hi fixes, hi ha com una aproximació a un món cultural, intel·lectual, que marida molt bé amb Europa i potser no tant amb segons quins sectors nord-americans que podrien ser representats per Donald Trump, per dir-ho així. I que contrasta, sens dubte. Però també hi ha gent que no coneixem tant a la llista de premiats. Hi ha, per exemple, un senyor que es diu, un senyor gran ja, que es diu Newt Minow, que era, fa 55 anys, el president Kennedy el va anomenar com el cap de l'autoritat audiovisual dels Estats Units, en un moment que les televisions s'havien d'ordenar perquè ja començaven a ser d'abast nacional i tenien molta força. És l'autor de la frase aquella que va dir quan la tele és bona, res és millor. Millor que el teatre, millor que les revistes, millor que els diaris. Quan la tele és dolenta, res és pitjor. No? I és algú que va reflexionar molt sobre una televisió d'interès públic, al servei del públic. És clar, tot això, bueno, Bruce Springsteen, que al final va dir, diu, jo sóc el president, però ell és la jefe, ell és el boss, no? Tot això li va permetre dir, quan els tenia allà a tots asseguts, Diana Ross, que dirà Diana Ross, no? Els tenia tots allà asseguts, va dir, bueno, aquesta és la classe del 2016, diu, Déu-n'hi-do, quina classe, quina Amèrica, no? Quin nivell. Això és el que, és clar, per un president és rodejar-se de prestigi. I t'adones com fins i tot per Obama, que ja és una celebritat mundial, hi ha coses que li fan il·lusió humanament. Per exemple, posar-li una medalla i fer-se una fotografia al costat de Michael Jordan o de Karim Abdul-Jabbar. No? A mi, com que també m'agrada rodejar-me de prestigi, ara tinc aquí l'Antoni Bassas, després vindrà Xavier Salah i Martín, que ens farà una anàlisi econòmic del que suposarà la presidència de Donald Trump als Estats Units. Per cert, que van fer tots ells un mannequin challenge, que tenim oportunitat de... Són aquestes coses que ja cansen una mica. De veure'l. Sí, al final de tot. Aquest és un dels salons que hi ha a prop de la sala est, on van donar les medalles, on els tenen esperant, després, quan han acabat, perquè puguin parlar amb el president tranquil·lament, i aleshores els hi van dir, miri, facin això de quedar-se com estàtues, no? com maniquís. Ho van fer prou bé, eh? La veritat és que ho van fer tots bastant bé. Molt bé. Sí. Escolta una cosa, per cert, s'han donat les estrelles Michelin de l'any 2016-2017. Tenim ja tres estrelles a la ciutat de Barcelona, amb aquest restaurant
La Sarte, de Martín Berasategui, també el Xavier Pellicer, amb el Celeri, ha aconseguit la seva primera estrella en solitari, diguem, en aquest cas, amb el Celeri. A mi m'ha sabut greu, posats ja a parlar descordadament de gastronomia, com si n'entengués, no? Però m'ha sabut greu, i suposo que encara queden molts anys per aconseguir-ho, que no l'hagi guanyat les Cols d'Olot. Les Cols té dues estrelles. Té dues estrelles, i havia sentit campanes que potser aquest any... Home, molt merescudes també serien les tres estrelles a les Cols. Això és com la pilota d'or de Leo Messi. És igual que no li donin. Tots sabem que és el més gran ever, o sigui, de tots els temps. O sigui, m'és igual. Si li donen, millor. Bueno, doncs és igual, les Cols és un gran restaurant. Bueno, en tot cas, això va passar a Girona, va servir per reunir, per exemple, Carles Puigdemont i el flamant delegat del govern espanyol a Catalunya, Enric Millo. Vestits de cuiners. Sí, vestits de cuiners i tot això. I parla també... Pedro Subijana, ara amb el Germán Roca... Home, parla de la capitalitat gastronòmica mundial de Catalunya, no única, compartida naturalment amb altres indrets i amb altres països i amb altres gastronomies, sense anar més lluny al mateix País Basc, però, esclar, l'hegemonia catalana en aquests moments, la generació de cuiners que estan en actiu, allò, més estrelles que en el cel, i mai millor dit, no? I, a més, són estrelles que, home, suposo que entre elles deuen tenir també les seves competicions, les seves enveges, però mostren sempre un gran fair play. Mira, que és la Fina Pla de Valls. Mostren sempre un gran fair play perquè això és a Girona, però dilluns es va inaugurar a Barcelona una exposició al Palau Robert, diagonal Passeig de Gràcia, sobre els 30 anys de la cuina del Germán Roca. Una exposició que ens permet veure els de jovenets, des que eren uns nens, de quan ajudaven la mare a la cuina de Can Roca. On es menja molt bé. I per poc diner, diguéssim. Ara no sé com deu estar el menú. Uns 11 euros. Anava a dir, deu estar entre 10 i 15 euros. Perquè la senyora Montserrat Fontaner, amb això, no baixa del... Ha estat ferma. Sí, no baixa del burro i diu, no, aquí ha de poder venir a dinar tothom. Els primers que hi van a dinar són els treballadors del celler de Can Roca abans d'anar a fer els dinars. Si alguna cosa queda clar aquí és que estem davant d'una família que té una llarguíssima trajectòria, és a dir, que no són un bolet que hagi sortit per generació espontània, sinó que ja han heretat un amor per la cuina, pel menjar, i després ells ho han sublimat i ho han portat a racons mai impensats, no? Perquè, a més, la combinació del millor pastisser, el petit... El Jordi, el Josep i el Joan. El Pitu, com el millor sommelier, no? I el Joan, com el xef en cap, per dir-ho així, donen al restaurant la redoneixen absolutament. És una exposició que val molt la pena per fer-se càrrec de tot el que han aportat. No, i volia subratllar que dilluns, el dia de la inauguració, que va assistir el president Carles Puigdemont, hi havia la Carme Ruscalleda, el Ferran Adrià, el Nando Jubany, la mateixa Fina Pla de Vall, o sigui... Feia goig veure que, insisteixo, segur que després cadascú deu tenir alguna idea sobre la feina dels altres, però quan algú és reconegut i algú és premiat d'ells, els altres tanquen files. I això, francament, sí, és molt agradable de veure. Clar que sí. Per cert, nosaltres també parlarem de com aquest lliurament de les estrelles Michelin ahir al Mas Marroc de Vilablareig. Et volia comentar de Can Racó, una vegada em van comentar, ja dic que això és tradicional, no? L'àvia d'aquests nois, l'àvia Angeleta, la mare de la seva mare, que també va treballar tota la vida entre fogons, encara va estar temps de veure'ls arribar dalt de tot i convertir-se en cuiners mundials. Però, esclar, per la seva cultura gastronòmica, aquells plats tan sofisticats... I una vegada els va fer una pregunta que em consta que ells no han oblidat i que encara ara els és un recordatori de l'esforç que han de fer. Els va dir concretament... I la gent ja surt contenta. O sigui, ella venia d'una cultura en què tu t'havies de sortir d'un restaurant tip, ben menjat, però tip, no? I clar, veure aquells plats, aquelles racions, aquelles formulacions una miqueta estrambòtiques per un gust tradicional de cuina, la va estranyar molt, no? I els va dir això. Per cert que aquesta senyora va morir un dia que ells tenien una feinada enorme perquè havien de cuinar en una cimera hispano-francesa que es va fer a Girona. Hi havia Jacques Chirac, hi havia Zapatero, crec, hi havia Pasqual Maragall, president de la Generalitat,
I van haver... El llibre del trasbals de la mort de l'àvia. Quan ho van dir els caps d'estat assistents, diu, bueno, ens van fer com uns funerals d'estats, diu, perquè ens van venir tots personalment a donar el condol. I per ells també hauria de ser com un homenatge, servir aquell àpat en un dia tan assenyalat. Vols acabar amb música, amb un músic clau, una icona del segle XX? Sí, és que avui fa 25 anys que va morir Freddie Mercury. Freddie Mercury, el cantant del grup de rock Queen. Va morir el 24 de novembre de 1991. Per la gent que ja tenim una edat, no calen més presentacions. Per la gent més jove, em trobo ara... Per casa corre un adolescent que un dia em va dir «Tu coneixes aquest grup?» I em va començar a posar cançons. Dic, sí, el conec, són Queen, que són boníssims. Vaig pensar, bueno, la humanitat està salvada. Perquè sense que jo intervingués en la cadena de transmissió de coneixement, per alguna osmosi digital, es va enamorar de Queen. I ara, doncs, de tant en tant, sona a casa sense necessitat que els adults el posin, no? Bé, no m'estranya, perquè es tracta d'algú molt innovador, d'algú molt captivador, d'un artista, d'un talent extraordinari. Té una història bastant improbable, va néixer a Zanzíbar, quan Tanzània encara era colònia anglesa, perquè son pare era d'ascendència índia i treballava per la Secretaria d'Estat de les Colònies, o com es digués en aquella època. Després, quan Zanzíbar es va independitzar, ells van anar a viure cap a Anglaterra. En fi, hi ha tantíssims èxits que no acabaríem. Però per posar-ne... Triem-ne alguns, per sentir una miqueta de música. Una de les que es consideren millors cançons de la història. 1975, la Bohemian Rhapsody. Just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. Sí, la discografia de Queen no ens l'acabaríem. Una altra cançó que he triat, del 1984, no és d'ell, és del seu baixista, és de John Deacon, el mateix que va firmar Friends Will Be Friends o Another One Bites the Dust. Aquesta, que a més el videoclip es va fer famosíssim, I Want to Break Free. God knows, God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time. This time I know it's for real. Bé, aquí entrava la guitarra. Aquest videoclip, que en el seu moment va ser polèmic, sí, perquè ells anaven vestits de dona, amb el bigoti... I això en aquella època va ser trencador. I passaven l'aspiradora. I, esclar, una mirada des de Catalunya de Freddie Mercury no pot oblidar el seu gran darrer èxit a Barcelona. Un punt d'inflexió, realment, per la ciutat, i musical, i com a cançons dedicades a la ciutat, no? És a dir, de la mateixa manera que els Jocs de Barcelona ens van dir... Bé, som una ciutat que... Ja no només fem el Saló de l'Automòbil, ara, a més, fem Jocs Olímpics. De cop i volta vàrem veure com algú, com Freddie Mercury, es posava el nom de la ciutat de Barcelona als llavis i ens mirava, ens triava com objecte de desig, perquè la cançó diu no havia vist mai res, una ciutat com aquesta, etcètera, etcètera. En fi, la història és coneguda, ell estava enamorat de la veu de Montserrat Caballé, la van a buscar, li va proposar de cantar-la junts, l'havien de cantar a la inauguració dels Jocs el 25 de juliol del 92, però ell va morir ara, el novembre del 91, uns mesos abans. I ens vam quedar amb les ganes de veure'ls, però afortunadament la gravació es va fer, ells van arribar a cantar-la junts, i quan l'escolto,
potser perquè era jove en aquella època, o perquè em recorda un moment de transformació extraordinària. En fi, digue'm el que vulguis, digue'm Tou, digue'm Friki, digue'm Kobe, però per mi aquesta cançó té tots els ingredients per posar-me la pell de gallina. Que bonica. Tu què feies l'any 92, quan aquesta cançó, on estaves? Estaves a la ràdio? Jo estava a la ràdio, feia futbol amb el Puyal, i vaig ser el cap de premsa de la competició de salts de trampolí i de waterpolo. Caram, per tant, vas viure els jocs amb molta intensitat, no només a nivell de la ràdio. No, pel comitè organitzador, amb l'uniforme, en aquella piscina on a darrere es veia la Sagrada Família, darrere dels saltadors. Sí. Escolta, avui és el dia d'Acció de Gràcies als Estats Units, que és un dia... És el dia. Avui, a aquesta hora, estaran dinant com si nosaltres fos el dia de Nadal. No hi ha ningú al carrer. Està tothom a casa seva, la qual cosa vol dir que el dia abans hi ha un èxode massiu d'avions, és un festival d'avions i de cotxes i de col·lapse, perquè dimecres a les 3 de la tarda tothom se'n va cap a casa, que vol dir agafar un avió i potser estar 5 hores a l'avió. Sí, doncs fas bé de no tenir cotxe, perquè mireu el que va passar, gràcies a Antoni Bassas, fins la setmana que ve, mireu el que va passar ahir a una hora com aquesta aproximadament als Estats Units, que tothom anava cap a casa, perquè a vegades nosaltres aquí ens queixem de que si hi ha embussos, que si el trànsit lent... Deixa trànsit lent, però si això... Aquest embús, com sortiríeu vosaltres d'un embús com aquest? Això són hores i hores i hores de paciència. Bona tarda, Xavier Salai Martín. Què tal? Bona tarda, Tian. Bona tarda. Estàvem quedats impressionats d'aquestes imatges a les quals tu deus viure i deus conèixer perfectament, deus estar habituat. Aquest és el col·lapse de Los Angeles, em sembla. Jo estava ahir al col·lapse de Nova York. De Nova York, és semblant. Perquè jo soc un dels que va anar a l'aeroport, més o menys a aquesta hora, per agafar l'avió, perquè, diguem, anava a camí de Manchester i he parat avui aquí per fer una paradeta, però em vaig agafar la... Vaig agafar el col·lapse aquest. I, de fet, ara, per venir aquí al programa, avui he anat a dinar a casa de la meva mare a Cabrera, i per venir he agafat el col·lapse de la Ronda, que hi ha hagut un aiguat... Sí, s'ha rebentat una canonada. I, per tant, aquí no hi ha dia Acció de Gràcies, però hi ha... Però hi ha un altre tipus d'incidències que també provoquen col·lapses. Per cert, i demà ja és Black Friday, que també teníem ganes, Xavier, que ens expliquessis una mica això del Black Friday, que ha arribat, de quina manera se'ns ha instal·lat, s'ha instal·lat a casa nostra, quin és el seu origen? Bé, l'origen, jo crec que no se sap ben bé, hi ha diferents teories d'on va començar, quan va començar... És una cosa relativament recent, d'acord? Jo vaig anar a viure als Estats Units fa 30 anys, ja fa 31 anys, i quan jo vaig arribar no se celebrava el Black Friday, ningú havia sentit a parlar del Black Friday. És una cosa que en els darrers 15 anys s'ha anat imposant, fent gran. Sembla que la paraula, l'expressió black no, tampoc està clara, tot i que sembla, hi ha la teoria més àmpliament acceptada, que diu que no és black en el sentit de dia catastròfic. Normalment, als Estats Units, quan un dia és black, el Black Thursday, recordeu, és el dia que va caure la borsa l'any 29, el Black Monday és quan va tornar a caure la borsa l'any 87, és a dir, els dies de grans catàstrofes financeres, s'anomenen Black, Black Friday, Black... Això no té res a veure, més aviat al contrari. Sembla que es diu Black perquè és el primer dia de l'any de les empreses que s'han passat l'any pagant impostos, pagant despeses, pagant, doncs, i per tant tenint números vermells, doncs el primer cop que tenen els números negres és ara, amb les vendes del dia de després de Thanksgiving.
Però bàsicament el que indica el Black Friday és una cosa que aquí no s'entén, de fet a la resta del món no s'entén, perquè és una cosa íntimament lligada al Dia d'Acció de Gràcies, que és una cosa íntimament americana. El Dia d'Acció de Gràcies és, per entendre'ns, el que seria el Nadal, el que per nosaltres és el Nadal. Nadal és el dia per excel·lència, el dia que un es reuneix amb la família i fa àpats. El dia d'abans de Nadal, el dia de Nadal, l'endemà de Nadal, Sant Esteve, sempre són sopars o dinars familiars. I el dia familiar per excel·lència als Estats Units és el Thanksgiving, no pas el Nadal. Entre altres raons, perquè allà hi ha moltíssima gent que no és cristiana, i per tant el Nadal no el celebren, i en canvi la festa que sí que és comuna a tots els americans, independentment de la religió, és aquesta. I quin origen té el Thanksgiving? L'origen del Thanksgiving, la idea darrere del Thanksgiving, i la paraula Thanksgiving vol dir, diguem, thanks vol dir gràcies i giving vol dir donar, no? Doncs és per donar les gràcies als indis que els van acollir. Diu la llegenda... Els nadius americans. Els nadius americans. Diu la llegenda que quan arriben els primers anglesos, escapant-se de les persecucions religioses d'Europa, arriben a les costes de Massachusetts, al nord dels Estats Units. El nord dels Estats Units vol dir que feia molt fred, que l'hivern nevava 20 sota zero. Aquesta gent venien, eren pobres, no tenien res, no tenien casa. I a la que els agafa el primer hivern, just després d'arribar, el primer hivern, acaben diguem, gairebé morint-se de gana, i van ser els indis, els indis, no els indis de la Índia, diguem, els comanxes, els nadius, les tribus natives dels Estats Units, que els acullen, els hi donen menjar, i això els hi permet sobreviure. Després ells, òbviament, els van o exterminar o a posar amb... No van respondre amb el mateix agraïment, diguem. Exacte. I llavors, diguem, ara els indis bàsicament estan en reserves índies encara, diguem, no, i diguem, i són pobres i diguem, estan molt maltractats, però queda, diguem, el mite de que els hem de donar les gràcies per la seva acollida, i llavors... D'alguna manera, Xavier, és com van acollir uns refugiats. O sigui, ara que aquí estem discutint sobre què fem els refugiats... Van acollir, els indis van acollir uns refugiats. I perquè els europeus aquests allà no podien haver sobreviscut el primer hivern sols. I aleshores, aquest és el dia de Thanksgiving. Però per què es comencen... Per què és, diguem, és un dia de rebaixes, un dia de vendes, no? Que no té res a veure. O sigui, ara els americans, ara mateix, no, ara encara no, però quan es despertin o quan comencin a dinar, s'inflaran allò de gall d'indi, de patates, de xampany, de vi... Vull dir, faran el mateix que nosaltres fem per Nadal. Igual que nosaltres fem per Nadal. Però per què és una cosa de compres? Doncs bé, perquè als Estats Units, diguem, tot l'any es divideix per temporades de temàtiques, de vendes. Si tu vas a qualsevol botiga al mes de febrer, doncs tot està decorat de rosa i tal, perquè és el mes del Sant Valentí. El mes de març tot és verd, perquè se celebra Sant Patrick, el patró dels irlandesos. El juliol vas i tot és blau, vermell i blanc, perquè és la pàtria, la bandera americana, perquè és el 4 de juliol. Busquen motius de celebració continus i també en relació amb el consum. I clar, tot el consum. Sí. Tu vas al setembre, octubre, i tot és taronja, Halloween. I tots són motius taronges, i qualsevol. Les botigues de perfums, doncs tots són motius, les botigues de roba, tot és el mateix motiu. Com les teves americanes, també. Ara el motiu que hi ha hagut fins ara és el de Thanksgiving, que és allò, colors més aviats de tardor, marronosos, gall d'indi i tal. Però avui s'acaba la temporada Thanksgiving i comença la gran temporada de l'any, les grans vendes de l'any, que és la de Nadal. És a dir, avui a les 12 de la nit és quan comença la temporada de Nadal. Avui a les 7 també s'encenen els llums de Nadal a la ciutat de Barcelona. Després, a veure si intentem... Avui es deuen ser els de Nova York, també, per tant. Unes imatges en l'encesa que veurem en directe aquí al programa. O cap de setmana, però sí.
O sigui, és el que s'encenen les llums, les botigues de Nova York, els que heu anat a Nova York per Nadal, veureu, totes es decoren i, a més, es gasten molts calés en fer decoracions maques i la gent es passa hores i hores i hores mirant aparadors. És a dir, comença la temporada grossa, que és la temporada de Nadal. Però, a diferència del que fem nosaltres, que bàsicament les rebaixes passen al final de la temporada, amb les el restes. El 7 de gener ja no hi ha 7 de gener allà. Exacte, o sigui, allà passa al principi. És a dir, la gran rebaixa passa el primer dia de la temporada de Nadal. I el primer dia de la temporada de Nadal és l'endemà de Thanksgiving. I aquest és el dia, diguem, que se celebra demà. Per tant, demà totes les botigues faran una gran rebaixa per celebrar el principi de la gran temporada Nadal, que és la que farà tornar números negres, i d'aquí el nom Black Friday, a les empreses als Estats Units. Abans que ens expliquis la vessant més econòmica i no tan tradicional del Black Friday o del Thanksgiving, deixeu veure Obama indultant els seus últims dos galls d'indi. Home, i tant, els galls d'indi. Són aquests. Cada any és una tradició. Cada any Obama fa això, indulta dos galls d'indi. No l'Obama, el president d'Estats Units, el president de torn. No és una cosa que s'hagi inventat l'Obama, és una cosa que és tradicional. Correcte, com que Obama és l'últim any que és president durant aquestes dates, perquè a partir del 20 de gener serà Donald Trump, després en parlarem, doncs aquí el tenim indultant els seus últims galls d'indi. Hi va haver una votació per veure si s'indultava el gall Tater o el gall Tot. Va guanyar el gall Tot, però sembla ser que Obama, amb un acte de magnificència, ha decidit que indultava els dos galls d'indis. Abans m'explicava l'Antoni Bassas que les filles d'Obama ja li fa una mica, de vergonya aquest acte de l'indult del gall d'indi. Perquè el massa naïf. Que hi han anat dos nanos que crec que són nebots d'Obama. Ja no han volgut anar elles. Però les nenes, les filles d'Obama, ja no hi han volgut anar. Molt bé, per això deia jo abans que aquí entre el Black Friday i després les rebaixes que comencen més tard, per bé que ara ja s'està unificant tot plegat, ens vam fer com una mica d'embolic, perquè el Black Friday també s'ha imposat ara, i ara és un anar i venir de que estem de rebaixes, tornen a pujar els preus que ve de Nadal, però els tornem a rebaixar després, o sigui que, en fi. Això és un lío, i sobretot és un problema en un país com aquest, en el qual diguem, les autoritats polítiques tenen un interès, que a mi em sembla fora assenyat, per controlar les èpoques en què les empreses poden pujar i baixar preus. És a dir, com si haguessin de ser els polítics els que decideixen ara pots rebaixar, ara no pots rebaixar durant 3 dies, durant 5 dies. Aquí l'haurien de ser el propi botiguer que decidís el dia que a ell li convé, segons el seu negoci, segons el seu sector, segons la zona de la ciutat on està la seva botiga, doncs poder decidir el preu que posa. O sigui, que hagi de ser el govern el que regula això, a mi em sembla una cosa... Les dades de rebaixes. Perquè tu creus que als Estats Units, havent-hi rebaixes continuades, és millor per l'usuari? O sigui, qui acaba guanyant és el client, si hi ha rebaixes continuades, o en tot cas si hi ha una llibertat de preus més àmplia, més competència... Són dues coses diferents. Són dues coses diferents. Una cosa és la competència que hi hagi per vendre productes. La competència sempre beneficia el client, perquè si hi ha dues empreses competint per satisfer i tu tens dòlars o euros per gastar, doncs tu al final decideixes si te'ls gastes amb aquesta empresa o amb aquella altra. Si no hi ha competència, només hi ha monopoli, i tu estàs... I aquí tenim alguns monopolis. Clar, quan tu tens un monopoli i, escolta'm, et foten una factura que a tu no t'agrada, però no hi ha competència, doncs te l'has de menjar. No pots dir, doncs ara me'n vaig amb una altra companyia. No, t'has fotut. M'entens? Per tant, la competència és bona sempre. I als Estats Units, clarament, a gairebé tots els sectors, sobretot en els sectors de vendes, de competència entre botigues, hi ha moltíssima més competència. I és per això que qualsevol persona que ha viatjat als Estats Units haurà vist que tot és baratíssim. Tot vol dir tot, des de la roba fins als iPhones. O sigui, un iPhone, que hauries de dir, és el mateix, no? Perquè, ostres, podríem agafar un iPhone d'aquí, portar-lo allà i funciona igual. Entre altres coses, perquè sembla que hi ha com unificats els preus, no? Vull dir que... Bueno, els preus, una cosa que veus, els preus de l'iPhone, és el mateix, un iPhone de 600, allà val 600 i aquí val 600. La diferència és que allà són dòlars i aquí són euros. Clar. Per tant, aquí és 15 o 20 o 10, depèn de com estigui el dòlar, més car.
I això, la falta de competència en molts sectors en aquest país fa que els consumidors surtin perdent i que, per tant, els treballadors, el seu salari rendeixi menys, perquè pots comprar menys coses si els preus són més elevats. La pregunta diferent és si això de les rebaixes acaba fent que els preus siguin més baixos o no. Perquè, clar, si la gent sap que hi haurà rebaixes, doncs no compres mai car. S'espera, clar. T'esperes, dius, escolta'm, ara això val 100, sé que la setmana que ve valdrà 50, doncs ja m'espero. I, de fet, per exemple, en el sector roba ha sigut tradicional que gairebé la meitat de la roba es venia a les rebaixes. Tu vas a la botiga, mires el que t'agrada, vas al mes de setembre, octubre, novembre, o el que sigui, i t'esperes, i ho compres a meitat de preu al gener. I com que molta gent fa el mateix, el gent encara hi és. I a més reposen, s'ha reposat, que aquesta és una mica la picaresca que sempre s'ha criticat, no? Que reposaven determinades peces perquè sortissin en temps de rebaixes. Llavors, diguem, si això és veritat que passa, llavors les empreses, primera, que no està clar que guanyin més calés, perquè llavors es passen moltes èpoques de l'any sense vendre, i de fet aquesta és una de les raons que van fer que la Mancio Ortega, diguem, tingués un gran èxit, per ell sobretot, amb el tema de Zara. O sigui, ell va guanyar moltíssims calés, per què? Doncs perquè ell no fa rebaixes. Però sempre ho té bé de preu. Ell el que fa és va canviant els productes constantment, de manera que tu no pots fer servir l'estratègia m'espero a gener i ja ho tindré, perquè si tu t'esperes 2 setmanes ja no hi és. A Zara o ho compres o ho perds. I per tant la gent es veu obligada, la gent que li agrada coses de Zara, diu, escolta'm, ho hem de comprar perquè si no, tu te'n vas a Gap o H&M o altres llocs, allà ho perds. És a dir, per entendre'ns, la botiga tradicional fa, el preu és 10 i llavors les rebaixes és 8 i Zara és, el preu sempre és 8. El preu sempre és 9. O sigui, el Zara, el preu és una mica més car del que serien els altres rebaixats, una mica més barat del que serien altres cars, però fixa't que al final, per ell, pel senyor Amancio Ortega, pensa que el preu original és 10, rebaixa 8, i l'Amancio Ortega ho posa sempre 9, però t'obliga a comprar a base de canviar-ho molt constantment. Què passa? Que la gent a Zara acaben comprant a 9, mentre que a H&M acaben comprant a 8. Per tant, H&M acaba venent més barat, encara que el preu, diguem, el preu que està posat allà sembli més car, en realitat Zara t'acaba cobrant més, perquè Zara s'ha calculat que només el 10% de la roba que produeix Zara acaba a les rebaixes, el 50% de la competència acaba a les rebaixes. Per tant, Zara el 90% del seu producte el ven a preu normal. Però la pregunta és si això, que li ha anat tan bé en la Mancio Ortega, és una bona estratègia o no és una bona estratègia. El que acaba passant als Estats Units, que, insisteixo, la regulació dels horaris i de les èpoques de fer rebaixes no existeix, cadascú rebaixa quan li dona la gana, el que passa que, clar, es munten aquests espectacles en què tothom s'hi apunta, no? Black Friday no ho ha muntat l'Obama, Black Friday ho munten les empreses i totes s'hi apunten, no és una regulació. Doncs el problema és que, clar, com que diguem, es ven tant durant les rebaixes que diguem, gairebé sempre està tot de rebaixes. No, és una rebaixa continuada. Exacte. Per què? Doncs perquè, clar, les empreses saben que si tothom s'espera el Black Friday per comprar, ara ja portarien 2 setmanes sense vendre res. Sense vendre res, i això no ho volen. Per tant, jo la setmana passada vaig anar a comprar les camises, jo cada any em compro 40 o 50 camises negres, totes iguals, per tenir l'uniforme. Has vingut d'estrena. I era una setmana abans de Black Friday, i no els hi vaig haver de dir, escolta'm, que d'aquí una setmana és Black Friday, per què no m'ho feu la meitat de preu? T'ho van fer ja directament. Això és un pre-sale, és una pre-rebaixa. Una pre-rebaixa i posem el mateix preu que posarem al Black Friday. I per tant, de fet, sempre hi ha, perquè després d'aquestes vindran les rebaixes de Nadal, i després vindran les de Sant Valentí, i després vindran les de... I per tant, estem tot el dia de rebaixes. Ara que dius que has anat de rebaixes abans del Black Friday, jo no sé, aquelles imatges del dia que va comparèixer la Hillary per fer aquell discurs que vam comentar, que anava de lila, que anava de negre, no sé si li has fet una... No és aquesta. Hi va haver un dia que la Hillary Clinton va fer el seu discurs, i ara t'he vist així i pensava, no sé si li has fet una clocadeta d'ull a Hillary Clinton i a Bill Clinton quan van comparèixer en aquell discurs i anaven vestits, que vam comentar que havien perdut en alguna... No sé on havien perdut, que vam dir, van vestits de Setmana Santa, van vestits amb un look
que potser és una clocadeta d'ull també. Te'n recordes d'aquestes imatges? Que anaven vestits de lila, ja et veia jo vestit a tu de lila i negre, que ens deies que havies anat de rebaixes. Dic, no sé si ha volgut fer una clocadeta d'ull a la Hillary i en el Bill Clinton. En qualsevol cas, parlem de Donald Trump, perquè hi ha molta expectació sobre què ens depara o què ens depararà la seva política econòmica. D'entrada, hi ha uns tractats que ell ja vol, diguem que, suspendre. Tampoc s'havien posat en marxa tractats de comerç que afectaven a molts països, que després tindrem oportunitat d'anar enumerant. Però fa por la política econòmica que pugui dur a terme Donald Trump? A veure, fa por la incertesa de que és un home volàtil, de que és un home autoritari, que és un home que mai en la seva vida ha tingut necessitat de buscar consens, no? Sempre s'ha fet el que ell ha volgut, perquè té una empresa familiar en el que mana ell i punt, i qui no li agrada fora. I aquests tics autoritaris, doncs, fan... Se'ls haurà de reprimir. Bueno, sabem que no sabem com anirà. Com es canalitzarà. Ha fet tant el que ha volgut que per anunciar les seves primeres mesures econòmiques no ho ha fet en cap roda de premsa, sinó que s'ho ha fet ell mateix. Escoltem-lo. I'm going to issue our notification of intent to withdraw from the Trans-Pacific Partnership, a potential disaster for our country. Instead, we will negotiate fair bilateral trade deals that bring jobs and industry back onto American shores. O sigui, que ha utilitzat YouTube ja per dirigir-se als americans i ha passat de la premsa. Sí, a veure, això és un... Sí que és veritat que la tele em veig com si fos un bisbe, no? No havia vist, però sí que... No, és que m'ha recordat un moment, una aparició que vam fer tots dos i anàvem vestits igual amb aquests colors. Escolta... A veure, fa un vídeo. Sí, fa un vídeo a YouTube. A veure, tots sabem que ell s'ha molestat molt amb el tractament que la premsa tradicional, sobretot el New York Times i el que anomena ell les cadenes convencionals, que no inclou l'única que li ha donat suport, que és la Fox News, totes les altres, tots anaven en contra, i ell sentia o pensava que anaven en contra, i ara els vol castigar. I a mi el que m'ensenya això és una de les coses que hem repetit en aquest programa moltes, moltes vegades, i és que el món està canviant, les tecnologies acabaran destruint sectors sencers. Aquí sempre poso, per exemple, les agències de viatges, que abans ens feien els bitllets, i ara nosaltres apretem Google, print, i tenim el bitllet a casa. I aquella senyora que va estudiar 5 anys per fer bitllets, doncs s'ha mort. S'ha mort, diguem-ne... Professionalment parlant. Sí, feina. Doncs això passa en moltes professions, i això és un exemple d'una cosa que us afecta a vosaltres, perquè és la premsa. I tant. Fins ara, vosaltres, els periodistes, éreu els intermediaris entre els fets i la gent, i com que hi havia una necessitat d'intermediació, doncs els periodistes estaven ben pagats perquè feien una cosa que ningú més podia fer. El problema és que avui dia això ja no passa, en part perquè hi ha unes noves tecnologies que permeten que, diguem, que el Trump pugui parlar directament amb els seus 20 milions de seguidors que té el Twitter o el YouTube o el Facebook, ell mateix pot fer el vídeo, els pot enviar, no necessita ni cap periodista, no necessita respondre cap pregunta, les tecnologies li permeten, però segona, també és culpa de molts periodistes, que pensant-se que ells eren absolutament importantíssims i que tot havia de passar per ells, i de fet encara hi ha molta gent que ho diu, que és un desastre que això que la gent vagi al Twitter directament, però com si el fet de que passi per tu, periodista X, i no miro cap periodista en particular, però ja segur que ho heu sentit, el fet de que passi per tu, periodista X, fos garantia d'imparcialitat. Escolta'm, hem vist desastres periodístics en aquest país i als Estats Units. Gent que d'imparcial no té res, però com que estan amb el New York Times o estan en el Mundo o estan en un diari important, doncs ja es creuen amb el dret d'interpretar les notícies i utilitzar aquest poder per intentar manipular la gent i que guanyin els partits que ells volen o les empreses que ells volen o el que sigui. Per tant, en part culpa de molts periodistes per abusar d'aquest poder que se'ls havia donat, i en part gràcies a l'existència de noves tecnologies, avui dia la gent es pot saltar. I, de fet, el Donald Trump no és el primer que ho fa. No. Tots sabem que els jugadors del Barça ja fa temps que també ho fan. Mira, Gerard Piqué, per
per saltar-se l'intermediari de la premsa del cor, publica ell mateix les fotos dels nens a Instagram, per exemple. Sí, sí, l'altre dia, quan hi va haver l'ingrés del fill petit de Shakira i Piqué, la mateixa Shakira va sortir amb una foto amb el seu fill a través del seu Twitter. Abans havien de necessitar un mitjà que ho publiqués, els mitjans abusaven. Gent de guàrdia als hospitals, esperant l'entrada, la sortida. Per tant, no ho fem bé o perdem la feina. I per tant, això és un warning per vosaltres, és un senyal de... Aneu en compte perquè els periodistes, digueu, esteu, i ho dic, diguem, tot el carinyo, perquè els professors també hi estem en aquesta cua. Tots, és cua de gent que acabarem a l'atur, diguem, per culpa de les tecnologies. A veure, des de Control, diu que han trobat unes imatges que són una mica aquelles a les quals jo em referia abans. A veure si són... Ah, aquesta, aquesta! Recordeu-me el dia que era, perquè és que jo t'ho he escrit a la tablet, Ingrid, abans, perquè he pensat, quin dia era que van sortir els dos? I ara jo t'he vist a tu i dic... Però és al revés, perquè podem punxar el Xavier? És el dia de la compareixença de la Rota, és el que t'havia posat. Sí, sí, perquè jo dic, jo recordo que va ser aquell dia que van sortir, que ell anava com enconjuntat amb ella, amb aquell punt també lila, i ara t'he vist a tu, que m'avisis. El que passa és que totes les meves camises, totes són negres, eh? Si mires el meu armari de camises, sembla el del Batman. Sí, sí. Sí, era aquesta, no ho sé, m'ha vingut i dic, mira, igual li ha fet aquí un... Hem fet al revés, sí. Clucadeta d'ull. Molt bé, seguim. Anem a les mesures econòmiques, Xavier. A veure, mesures econòmiques. Per què dic que el problema és la incertesa? Doncs perquè és molt difícil saber, primera, el que vol aquest senyor, i, segona, el que podrà implementar aquest senyor. Perquè ell s'ha presentat pel Partit Republicà, però les seves idees no són pas massa republicanes. Més aviat al contrari. Per exemple, en el tema que m'has mencionat tu, el lliure comerç. Els republicans de tota la vida són partidaris del lliure comerç. Els republicans no volen eliminar... Proteccionisme. No volen proteccionisme. Saben que el comerç, que el capitalisme, que tot això és molt bo, i, per tant... no, diguem, posar barreres als productes mexicans o als productes xinesos, que són les dues grans propostes del Trump, això els republicans ho veuran amb un... terror. Amb terror. I, per tant, hi haurà coses que el Trump podrà fer sense el Congrés o el Senat, però les coses que hagi de fer amb el Congrés i amb el Senat, això no sabem com ho aprovarà. Una cosa que sí que pot fer és el que ja ha dit que farà, de fet és la seva primera mesura, segons ha dit, és doncs, no aprovar el Tractat de Lliure Comerç al Pacífic. Que és aquest que veiem ara, que són 12 països, principalment Estats Units i Japó. Però que tampoc l'ha aprovat Obama. Hi hauria d'haver un lliure... No estava aprovat. Ah, no l'ha aprovat el Congrés, per tant... No. Vull dir que... Llavors ja estava a la cua i, per tant, ell diu no. Però que no s'aprovi aquest Tractat de Lliure Comerç del Pacífic, és bo o és dolent per l'economia? A veure, jo crec que és bo, en general, que hi hagi lliure comerç. Punt. I en aquest sentit, crec que la teoria que esgrimeix el Trump és una teoria populista, demagoga, i, de més, compartida per molta altra gent arreu del món. Diguem, si tu fixes, l'estratègia de venda d'aquesta història que fa el Trump és la mateixa que va fer Hugo Chávez. És la mateixa que van fer servir els Kirchner a Argentina. És la mateixa que fa servir el Vladimir Putin. I és la mateixa que aquí fan servir la CUP o Podemos. Per tant, diguem, encara que sembli mentida, la CUP defensa exactament el mateix que el Trump, que és eliminar el lliure comerç aquest, perquè són les grans multinacionals les que els acaben robant en el petit treballador. Això és exactament igual en tots aquests casos. I, de fet, tots fan servir el mateix mètode. Primera, tots, fixa-t'hi, tots eliminen la dicotomia esquerra-dreta. Això d'esquerra-dreta ja està superat. Aquí hi ha les èlits i la gent. Uns diuen èlits, altres diuen oligarquia, els altres diuen casta. Però sempre hi ha uns poderosos i nosaltres defensem a la gent. El Trump s'ha disfressat exactament... No som establishment. Això, exacte. Segona, aquest establishment, en els últims anys, el que ha fet ha sigut carregar-se l'economia. Carregar-se l'economia. No han mirat per vosaltres, els treballadors, i per mi, que jo us defenso. Tercera, aquesta oligarquia, aquesta casta, aquests poders ocults de Washington... Les forces malignes, que cadascú té una diferent... Exacte. Totes han actuat amb un aliat exterior.
sempre hi ha un dolent exterior. Per Hugo Chávez i pels Kirchner, el dolent era precisament els Estats Units. Pels Estats Units, els dolents, o pels Estats Units, pel Trump, els dolents són Mèxic i Xina. Per la CUP és el capitalisme neoliberal salvatge, pel Putin el dolent és l'OTAN, però sempre hi ha uns senyors malignes allà fora del qual ens hem de protegir i, per tant, voteu-me a mi que jo us protegiré per evitar que hi hagi aquesta coalició entre forces malignes externes i l'oligarquia local. Aquesta coalició el que acaba és robant-nos els llocs de treball i emportant-se'l en aquests llocs on hi ha els dolents. Els llocs de treball se'ls aporten a la Xina, se'ls aporten a Mèxic, etcètera, etcètera. Aquesta teoria està equivocada. És errònia, i s'equivoquen tots, des de la CUP fins al Trump. Tots estan equivocats. Per què? Primera, perquè és veritat que hi ha molts sectors on es perden llocs de treball, però normalment, i això inclou els llocs de treball dels automòbils als Estats Units, que és el que es queixa el Trump, no es perden per culpa dels xinesos. Es perden per culpa de les noves tecnologies. Tornem al tema que us deia abans del YouTube. El qui roba els llocs de treball dels periodistes no són els periodistes xinesos. El qui roba els llocs de treball a la senyora que feia bitllets d'avió abans no és una senyora que fa bitllets d'avió a la Xina. Són les màquines. I en el sector cotxes només heu de mirar una fàbrica de fa 50 anys a Michigan i veureu desenes d'homes i de dones doncs, cargolant cargols tot el dia. Avui veieu una fàbrica a qualsevol lloc del món i no veieu ni una persona. Tots són robots, braços mecanitzats, que pugen, baixen, no hi ha ni una sola persona, o molt poques. Sí, ja està passant amb la medicina. Per tant, diguem, compte que l'enemic no són els xinos. Bé, hem de fer una petita pausa, Xavier, nosaltres continuarem endavant amb el programa. Tu, per cert, fas ioga? No m'ho contestis encara, però volem parlar de ioga, d'estils de vida saludable, perquè ens acompanyarà de seguida també aquí a la taula la Vanessa Lorenzo, que acaba d'escriure aquest llibre, Ioga, un estilo de vida, parla d'això, de la importància de fer ioga, de la importància de la meditació, de la importància de la respiració, de la importància de trobar-se a un mateix i de la importància de l'alimentació. Tu també saps moltes coses de l'alimentació. Tornem de seguida, parlem també amb Xavier Salamartín. Fins ara. Ens estaves dient abans, Xavier, que això, que moltes de les nostres feines desapareixeran per l'aparició de la mecanització, no?, que està arribant a totes les professions. Però també la idea de donar les culpes als estrangers i que, per tant, la solució per tenir llocs de treball a casa o per mantenir llocs de treball és evitar que entrin els productes estrangers, que també és una cosa comuna, des del Chávez fins al Putin, fins al Trump, tots el mateix, això és una solució que sabem que no funciona, que és mentida. I deixeu-me que us posi un exemple. Ara el Trump, perquè ha guanyat el cinturó de l'acer, per entendre's, la zona industrial, vol protegir l'acer. És a dir, que quan vingui acer de l'estranger, de Corea o de la Xina, que bàsicament produeixen acer molt més barat perquè tenen una molt millor tecnologia, que els americans encara no han adoptat, el seu acer és més barat. I totes les empreses americanes compren acer. Ara, perquè la gent que fa acer als Estats Units no perdi lloc de treball, diuen que posarem uns impostos a l'acer xinès, de manera que encarirem l'acer xinès. Què passarà? Doncs bé, que les empreses americanes que compraven acer, ara, doncs, o bé compraran el xinès molt més car, o bé compraran l'americà molt més car. Per tant, l'acer serà molt més car. Això què vol dir? Per què compraven acer aquestes empreses? Doncs, perquè feien abaratir costos. Perquè feien neveres. Per tant, els costos de les neveres pujaran. I com que les neveres seran més cares, la gent comprarà neveres coreanes. I què passarà? Que tots els llocs de treball que guanyem en el sector acer el perdrem en el sector neveres. I si no anem a comprar neveres coreanes, perquè també posem arancels a les neveres coreanes, i comprem neveres a 3.000 euros en lloc de neveres a 1.000 euros, què passarà? Doncs que aquests 2.000 euros que fins ara ens estalviàvem i que ens els gastàvem en restaurants, doncs de sobte ja no els gastarem en restaurants i, per tant, perdrem llocs de treball als restaurants. M'entens? Llavors, el que els economistes han demostrat és que quan hi ha aquestes barreres comercials, el país en el seu conjunt hi surt perdent. Uns hi surten guanyant. Els treballadors de l'acer, efectivament, hi sortiran guanyant. El que passa és que el cost serà que hi sortiran perdent uns altres, que segurament ja li va bé al Trump, perquè aquests que sortiran perdent estan amb estats que no el voten amb ell.
I, per tant, tota aquesta política que ell ha fet servir de concentrar-se amb els estats aquests industrials, una política, diguem, populista, com Hugo Chávez o com tots els altres, és una política que li serveix per guanyar vots, però que no és una política que li hagi de servir a l'economia. I tot això, sense... Fixa't que tot això, ho he explicat, seran perjudicial pels Estats Units, fins i tot si no passa el que acabarà passant, que és que, òbviament, els xinesos es venjaran. I els xinesos diran, ah, que els americans posen aranzels al nostre acer. Doncs aquí qualsevol empresa americana que vingui a la Xina, 50% d'impostos. I, per tant, tots els productes del Silicon Valley, per exemple, que ara estan exportant a la Xina, castigats, i, per tant, es perdran encara més llocs de treball en d'altres sectors. Per tant, és una malíssima idea i jo espero que no la pugui implementar. Si l'acaba implementant, si acaba posant aquestes barreres als productes exteriors, tots hi acabarem perdent. I allò que dèiem al principi, de que als Estats Units tot és molt més barat, perquè hi ha molta competència, deixarà de ser veritat, i els perjudicats serem els que comprem productes, els treballadors. Com... Allà a Nova York ja s'han estrenat una mica els ànims passats uns dies de conèixer la victòria de Donald Trump, o encara hi ha mobilitzacions i hi ha... Bueno, jo no ho sé. O sigui, veig per la tele. Sí que es va notar de seguida és que a la cinquena avinguda, a la vora d'on visc jo, i no deixaven passar els cotxes. O sigui, tenien por de que hi hagués un camió bomba d'aquests, a més, amb l'estat d'alarma que està al món sencer. A la Torre Trump, la cinquena avinguda, vol dir la Torre Trump, doncs hi ha de diversos carrers amunt i diversos carrers avall, estava tancat. I això és una zona molt central. Ara deixen passar taxis i deixen passar cotxes petits, però cotxes grossos encara no, i per tant hi ha una disrupció significativa. Déu-n'hi-do. Encara. No sé si les manifestacions segueixen igual o no, però que el trànsit ens... Està alterat. Està alterat, això encara segueix. No m'has respost allò del ioga. Fas ioga o no? Jo no faig ioga, però conec molt a la... A la Vanessa Lorenzo. A la Vanessa, i per tant, que és encantadora, és fantàstica, i segur que el que us explica... Serà molt interessant, el llibre ho és, després el repassarem amb ella. Llàstima que no es porti la seva filla, que també és molt divertida. La Maria o la Manuela? La Manuela. La Maria és molt petiteta. Molt bé. Escolta, doncs fins la propera. Gràcies, Xavier. Gràcies, Tian. Tu. I nosaltres sí que avui practicarem el ioga, com dèiem, amb la Vanessa Lorenzo. Tenim els nostres col·laboradors. Bé, jo potser... Les asanes, vols dir les asanes, doncs no ho sé. Ella la deixarem fer i nosaltres ens deixarem portar. Ah. Ja veurem cap on anirà la conversa i també l'exercici. En qualsevol cas, mira, deia si jo ho faria. Nosaltres, els nostres col·laboradors, ja ho estan fent. Anna Boadas, explica. Sí. Bona tarda, som aquí al plató, plató 4, aquí al costat. La Vanessa ens està donant algunes indicacions sobre alguns dels exercicis típics de ioga. Ha parlat de Guerrero 1, Guerrero 2, ja veus que tots els tertulians, excepte el Carles Cortina, que està una mica més tímid, després aviam si s'anima, estem agafant quatre idees d'això del ioga, perquè és que la Vanessa Lorenzo ve a presentar aquest llibre, com heu parlat abans, El ioga, un estilo de vida. Després us expliquem tots els detalls amb ella, Vanessa Lorenzo. T'hauràs de prendre una pastilleta per la gola, perquè sí, estàs una miqueta fònica. Tu saps algun truc per la gola, ja que saps de ioga? Perquè estic com un poco ronca. I digo, a lo mejor el ioga me va bien. El ioga también para la fonía. También, seguro. Para la fonía, segur. Un poquito de tomillo, limón y miel. Una cosita así. Molt bé. De toda la vida. Perfecte. Doncs ara li preparem una infusió a l'Anna Boadas. Moltes gràcies. De seguida passeu. També parlarem, ho recordem, de les estrelles Michelin. Avui serà amb nosaltres el gastrònom Josep Vilella i també la Meritxell Falgueres. I voldrem comentar amb en Carles Cortina, que és el nostre expert en protocol, que el veieu allà al fons. Ell no ha gosat fer les asanes, però ens parlarà de l'absència de Podemos al Congrés dels Diputats durant el minut de silenci per la mort de Rita Barberà. De seguida ens hi posem, però abans, com sempre, volem saber com es parla o com parla la gent de Tona. Espartac, Màrius Serra, endavant. Màrius Serra, benvingut a Tona. Bona, com estàs? Tarda. Hola, Espartac. Aquí t'esperen per repassar aquestes paraules en ruta. Molt bé. Quines tenim? A veure, la primera paraula en ruta que tenim, a mi m'ha recordat un col·laborador d'aquest programa. Col·laborador d'aquest programa? Marc Giró. Home, sí. Tu per què diries, per què es caracteritza Marc Giró? Elegància. Elegància. Però també per una altra cosa. Fixa't quina paraula.
Cridaner. Totalment d'acord. Eh, que és cridaner? També ho fa, també ho fa. Sí, doncs sí, bé, sí. Aquí a Tona el cridaner és un personatge molt important. El cridaner. Cridaner. Sabeu el que és, sí, això? Sí, el cridaner és la persona que ens fa la crida de l'aplec. Això va ser l'any 68, que el Josep Miracle i Montserrat ens va dir que en català pregó no existia, que existia la... que existia la paraula crida, i qui fa el pregó, qui fa la crida, és el cridaner. I d'aquí ens ve la paraula. Des del 68 que criden aquí, criden a la participació a l'aplec, òbviament, de la qual encara hem de veure una altra paraula. Evidentment. Jo a la meva ciutat, per exemple, tota la vida hem dit la crida. La crida, hi ha molts llocs, clar, eh? Clar, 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 clar. La crida, el que correcte. És obvi que en d'altres indrets sí que pregonen, sí, i fan pregons, sí, diguem, sí, sí, eh? Però aquí a Tona i a Mataró feu crides. Ben vist. Anem. Una altra paraula d'aquí. Roseraire. Que això Roseraire, ja té a veure amb la plec directament, eh? No. És que m'ha dit, no em preguntis res o marxaré. Exacte. Ja començo directe, provocant. Ja t'ha de sonar, això? Això. El què? Què t'han dit? Què t'han xivat? És la reina de la festa. La reina de la clar, festa? I ho riu d'aquella manera. Sí, la representant femenina de la festa. Seria com la pubilla? Sí. La més pubilla de la plec. Sí? Vindria a ser. Sí, perdó. I per què Roseraire? Per què sí. Roseraire? Roseraire perquè qui ens va fer el primer pregó l'any 67 era en Lluís Moreno Pallí. Sí. Aquest senyor ens va dir que a la festa que teníem nosaltres, que és la plec, hi havia unes nenes que passaven a recollir roses per les cases, ah, i ens va dir que era una llàstima que tenint una pubilla com teníem i un nom tan bonic com Roseraire, a la pubilla no n'hi diguessin Roseraire. I des de llavors tenim la Roseraire major, que és la pubilla. Per tant, cridaners i roseraires a Tona. Roseraire ho heu estat mai, Pepeta? Bueno, bé, tinc el diploma de Roseraire. Coita! Ah, és que, clar, has de saber que la Pepeta és una autoritat a Tona, eh? Sí. No, que he ballat més de 50 anys, eh? Imagina't. Vaig començar als 14 i encara sóc a dintre de l'esbart. Encara la ballen. Encara no ballo, ballen, no ballo. Es fa ballar tots, la Pepeta. Perquè ja no m'hi volen perquè sóc massa gran. Això et diuen. Però les cames se manien banca, no me'n dono clar, compte. Clar, les fas moure, no? I tant. Com si estiguessis allà al mig. És perquè saps per què les faig moure per tant? Què? Perquè porto 43 i 43, i prou. 43. Ho has entès o no ho has entès? Em pensava que era el número de la sabata, no? Ja veig que no, eh? No és el seu número. Va, més paraules. Una tercera paraula, un tercer personatge d'aquí. El noi de Tona. El noi de Tona. Això ve de lluny, eh? El noi de Tona, sí? El noi de Tona, esclar. Un personatge que era molt, però molt, molt bèstia. Arrencava queixals a la plaça amb unes alicates. Ara. Però això t'ho van fer mai? Va a mi no hi era jo encara. Ah, és molt antic, aquest personatge. Molts i molts anys, eh? Molts anys, però el noi de Tona va per tot arreu. I si un noi de Tona fa la mili, queda el noi de Tona. I si va a un altre lloc, queda el noi de Tona. I el noi de Tona no és mort. El noi de Tona no és mort, seria el titular, carai. Que bé, eh? Us sona a tots, eh? El que diu sí, la Pepeta ens sí, ho fem. Bueno, sí, sí, sí que ens sona. Però era un trinxeraire, una mica, no? Sí, sí, sí. Sí. Un poc a vergonya, ara. Sí, un miquet bohemi, tots d'aquests que... Bohemi, ho he dit més fi. Ho he dit més fi, ja anem bé. Va, descobrim bohemi. Més paraules. Una altra paraula, aquesta. Camellera o caramella. Aquí encara en feu, de caramelles? En feu, sí. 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 Per Pasqua, sí, sí, el diumenge i el dilluns de Pasqua. Però tu deies la manera de dir-ho, no? Sí, camallera, caramella, però jo estic interessant pel jovent. Sí, el jovent vas aquí feu? A provocar, eh? També ja els que marxaran, se'ls hi pregunto més del compte. Què passa? M'has fet, tu? No. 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 Aquesta noia canta. Ah. M'han dit. No. I ara m'onega perquè no em cantarà, però no, és veritat no, o no? Sí, una mica. Sí, però cantes sola o cantes... Sí, sola. Oh. Que bé estaria ara arrencar alguna coseta. Estaria bé, però no ho, però no ho farem. Pensa tu, que ens queden paraules encara. D'acord? Ho deixem així suspens i ja veurem què passa al final. Anem a infantilitzar-nos una mica, anem a agafar la màgia ara que ja anem enfilant cap a ui, les festes. Ui, que ja sé cap on vas. Nadalenques. Aquesta paraula. Barballó. Mm. Què és? Us sona? Aquí, vaig aquí. Barballó sí, és el que es crema quan s'esperen els reis, però o per l'arribada dels reis. Fixa't com ho ha pronunciat, eh? Torna-ho a dir. És el que es crema quan... No, no, no. La paraula. La paraula. Ah, vermelló. Vermelló. Jo en dic vermelló. Sí. Ah, jo en dic vermelló. Sí. I ens agrada que ho diguis així. Ens agrada, ens agrada. Perquè és per interferència del color vermell, perquè com que es crema, la gent se'n diu vermelló. Però en realitat la paraula és barballó, sí, que és un espígol, diguem, sí, no? Sí. Però, per tant, i com que hem fet programa aquesta setmana a Tona, dilluns parlàvem de les atxes. Sí, sí, sí. Sí. Estem parlant de les atxes. Jo aquest matí n'he fet unes quantes atxes. Ah. Per aquells que no ens van veure dilluns, això de les atxes, sí, què són? Per què les traieu el dia de Reis?
Bueno, no sé, és una tradició, sempre s'ha fet. Jo des de petit, que tenia 9 anys, anava a aquestes muntanyes a buscar el vermelló i fer-me la meva atxa. Vermelló, eh? Sí. En canvi, fanalet no, eh? Aquí. No. Les atxes llargues s'encenen el dia de Reis sí, perquè el rei sàpiguen que tot existeix. Sí, i llavors pensa que una setmana dura quasi bé que passes pel carrer Major i carrer Barcelona i sents l'olor de, del vermelló. Però feu professor, una processó, vull dir? No, els nens, els més petits. Es feia davant de les cases, cada qual a casa seva treia l'atxa. Però ara van a la plaça a rebre'ls, llavors no es feia, passaven pel carrer i prou. Uh-huh. I ara és a la plaça. I la plaça, el carrer Barcelona, i el carrer Major i el carrer Barcelona. Tot de Màrius Vina, i el trobaràs al carrer Just. Passa el patxe primer i les van encenent totes, les van encenent. I llavors, com passen els reis amb els cavalls i tot això, normalment ja estan cremades, perquè no s'espantin els cavalls o el camell. El senyor ha arribat a dir patxe, eh? Sí. Per no dir paja, eh? No, patxe. Sí. Per no embolicar-nos, fota-li per aquí, saps? Cosa clara. Una altra paraula que, si ara fèiem una mica de flaire de foc, aquesta ens en farà una altra. Aquesta. L'aigua de puda. Ep, aquesta noia ho sabia, això, com ho ha dit abans. Què és? Eren les aigues que hi havia els balnearis d'aquí. Perquè hi havia molts balnearis a Tona. Tres. I era una aigua que feia una olor molt forta. Era pudenta. Uns balnearis, per cert, que han desaparegut tots. Tots, en aquest moment tots. Uh-huh. Fa un parell d'anys que van tancar el darrer i la veritat és que és una llàstima perquè era un fet característic de Tona. Home. Les aigües sulfuroses sí, a Tona. Sí, un clàssic. I el Roqueta existeix a Pou. El pou sí que hi ha 100 un graó, ja, per baixar baix. Hi ha 101, i el d'allò, i a baix doncs, hi ha una aixeta que doncs, omplies el got, baixaves a baix i omplies el got. I la Pepeta es queixava, per què? Per què? Perquè van deixar aterrar-ho. Ho van... Deixar que caigués, aterrar-ho. No. Ho van aterrar expressament. Ah. Aterrar i va posar sorra per no baixar, per no poder baixar. No. El pou va comprar-ho. El pou no està... El van tapar, però l'han netejat. És l'edifici. L'edifici que van aterrar. Has de pensar que l'aigua de poder de Roqueta, el meu pare tenia eczema. I van anar molts metges i ningú li endevinava. I en canvi aquella aigua... I un de Barcelona li va dir... Vos hauríeu de prendre i rentar-vos amb aigua de Roqueta de Tona. I el pare diu, de Tona. Diu, bueno, diu, si no hi podeu anar, us ho portaran amb una ampolla. I diu, soc de Tona. Diu, doncs teniu la medicina a casa i correu pel món. Això passa moltes Fixa't. Vegades. Fixa't. I llavors se l'aplicava l'eczema directament a l'aigua de poder. I li va curar de seguida. Sí? Perfecte. Fantàstic. Més paraules, Fantàstic. Màrius. Una altra paraula que és un barri, aquest. Com? Verinal. Aquest és un barri d'aquí, de zona? Tona, diguem. Bueno, prop. A prop, és un barri, però més enllà de la... És pagès, diu que no és de Tona, eh? Ja com? Diguem, és un barri d'aquí baix, eh? Són cases de pagès, és el Verinal, de quina baix? Però no hi ha aigües, hi ha aigües allà. Aquí les companyies d'aigua del poble, que subministraven aigua al poble, sí. Doncs hi tenien molts pous, el Puigcellós, el Cavaler... Allà, per això era la part baixa. Sí, hi tenien pous, aquí, i llavors bombaven doncs, cap a, diguem, els dipòsits que tenien cap a la falda del castell, i tot això bombava l'aigua. D'aigua n'hi havia molt, aquí baix. Sempre aigua, eh? Mai aigua, eh? Aigua. Està bé, està bé. Aquí hi havia els regs i tot això. Jo hi havia tingut uns camps aquí, que m'anàvem uns camps, doncs jo hi havia begut aigua en el rec, de l'aigua neta que sortia. Però ara amb els purins i tot això, per això s'ha anat... Ara s'ha enverinat, s'ha enverinat. Tantes coses, tu, abans devia ser massa... Molt bé. Una altra paraula clàssica d'Osona, aquesta. Atxabuirà. Atxabuireu una mica. A veure, ho fem per aquí. Ara. Han agafat una airada, eh? Han agafat una airada. Molt bé, ho heu fet, ho heu representat. Quan apriï les pessigolles al nas, doncs ja t'atxabuires. La voluntat era que ho féssiu tots, tu m'has saltat aquí, ho has fet directament. Com si fessis teatre, eh? Sí, igual. Aquí atxabuireu tots, per això, eh? Ho diuen així. I també ho hem trobat a altres llocs, Mario. Sí, Osona. Osona és viu per tot, eh? Gairebé. Aquí no esternuda ningú. Aquí xabuiren, només xabuiren aquí. Bé. Xabuireu, que sí, tots? Doncs disparem una altra paraula. El següent és arquitectònic. Aquesta paraula. El dalt més alt. Qui té dalt més alt a casa? Aquesta noia fa cara de tenir-ne. No en tenim, però em sona. Ja I no què és? Són les golfes. Ah, les golfes. Dalt més alt. Sí, això ho vam trobar a Manlleu, sí, recordo també, sí. També per aquí a Osona, i són les golfes que se'n diuen altres indrets. Però és molt clar, no? El dalt més alt, més amunt, impossible. Sí. Dalt sí. De tot, ja.
I tots, ho conservem, això, anem dient que sí, ho tenim clar, eh? Ho hem explicat d'aquella banda. En teniu vosaltres? Jo no tinc del més alt. Vostè sí? Vostè sí. Mira. A casa. I què hi fan? Són les més altes. La Pepeta també en té? Sí, per posar-hi tots els trastos. Allà hi van a parar tot allò que no ens fa falta, però per si de cas. Casa de pagès hi feien el graner i era dalt. Evidentment. Abans. O sigui que pujaven, quan batien, pujaven el gra cap a dalt de tot. I tant, i unes quantes escales que hi havia, que escolta, que Déu-n'hi-do, eh? Una altra paraula. Una altra paraula, aquesta. El càsum. Càsum, els càsums, home, càsums... Càsum d'ena. Sí, però són... Seria un càsum d'ena. Renecs, per no dir-ne renec. Sí, ja m'imagino, per no anar... Per una altra paraula es diu càsum. Càsum, que és ja més curtet. I allò queda bé, queda finet. Sí, més finet, per no dir una altra cosa. Sí, no, queda clar. Vigilem, perquè al final la direm l'altra cosa. No, càsum l'olla. Ja ho noto, eh? Càsum l'olla, per exemple. Càsum l'olla també està molt bé. La suaveta. Fineta. Ara que sí, jo m'imagino que he de menjar de l'olla aquesta, després no és gaire fineta, eh? És a dir, ara, també. En fi, la penúltima paraula és aquesta. Els senyors. Els senyors de Tona? No. No, els senyors eren el que vulgarment diem els pixapins, que eren la gent benestant que venien a estiuejar aquí a Tona. Aprofitar les aigües de Tona. A visitar no, eh? A estiuejar. Jo no, eh? Estiuejar. Abans se'n deia berenejar, però ara ja en diem estiuejar. Eren la gent que van anar comprant terrenys i edificis, es van edificar aquí, i venien els estius a passar l'estiu aquí i venien a prendre les aigües. Què has dit, Màrius? Que era l'última paraula? No, en tenim una última encara. És la teva filla? Sí. Canta bé? No, només pregunto al teu pare, tu no digues res. Canta amb els àngels. Però avui no ens farà res. Tu que la coneixes bé, per tant, no ho torno a intentar. Perfecte, ja està. S'havia de provar. Aquesta és l'última i és ben saborosa. Les tortades. Aquesta senyora ha dit... Ui, les tortades és una cosa molt bona. Hombre, i tanto. Imagina't, eh? A veure, com són? I com són? Pues són de bizcocho. I almendra també, a vegades li ponen bizcoch, però és bizcocho. Aquesta senyora té el somriure a la cara que l'ha tastat més d'una vegada, eh? Sí. I és un clàssic de Tona, perdó? També les fa? També l'hago jo. Què dius ara, sí? I és un clàssic de Tona, sí? De tota la vida? Sí. És molt típica d'aquí. De Can Cors. De Can Cors. Cors. De Can Cors. Molt bona. Sí, que és amb farcida de blanc per sobre, de sucre, per tant, a tu i a mi ens aniria molt bé. Divinament. T'hi dedica divinament, eh? Després ens en fotem una, si vols. Jo ja ho vaig fer dilluns. Escolta'm una cosa, que marxem la setmana que ve cap a una nova comarca del país. Què dius, ara? Quina comarca pot ser? Home, si és nova, ha de ser el Moianès. Exactament. Doncs marxarem a Castellterçol. Per tant, us demanem fotografies tv3.cat/divendres si voleu passar un cap de setmana de balneari a Sant Hilari Sacalm. Fotografies en horitzontal i no en vertical. tv3.cat/divendres. Però és el moment de repassar què farem allà. I això ens ho explica l'Helena Vila. Hola, Helena, com anem? Molt bé, molt bé. Benvinguda. Gràcies. Fem repàs, què farem? Castellterçol, com bé deies, és el Moianès, està entre Sant Feliu de Codines i Moià, i Castellterçol és on va néixer Prat de la Riba. Sí, senyora. De fet, allà encara hi ha la seva casa natal, que actualment és un museu que es pot visitar, i doncs bé, fa falta fer aquesta marca a Castellterçol. I estan orgullosíssims. Orgullosíssims. Estem a les portes del desembre, estem ja a punt d'arribar i tenim ganes de començar a parlar de Nadal. Per això farem un repàs de les novetats amb caganers, que cada any n'hi ha. Que per cert, tu, Màrius, tens caganer? No, que jo sàpiga no. Casum! Casum! No pot ser? No n'hem fet mai cap. Els demanarem que ens en facin un per tu. Jo crec que és fàcil de fer, Màrius. Sí, és raro que no en tinguis. Te l'estàs imaginant. Un toc de fang, allò, pam. Les paraules. A més, hi ha un figurista de Castellterçol que el que fa és figures del pessebre de personatges del poble. És com si la gent d'aquí... Els més emblemàtics de la població, que els fa de caganers. Exacte, tu pots fer el teu caganer... Tothom pot tenir el seu caganer. Doncs podríem ajuntar aquests caganers, aquestes figures, amb la persona, a veure si realment s'assembla. Ho farem. Però de cara, eh? Sí, de cara, maco, de cara, sí. Va bé. No deixem el Nadal, perquè tenim ganes també de parlar d'escudella. Hem descobert una cosa, que és que a Catalunya existeixen colles d'escudella i ranxo.
són els escudellaires. Escudellaires. Però alerta que a darrere hi ha seriositat, eh? No és allò per fer una festeta i prou, sinó que és una cosa seriosa. Una escudella ben feta. I cadascú fa la seva manera. Mm-hmm. Vull dir que podríem fer, en certa manera, un concurs. Sí, sí, de fet hem convidat alguns d'aquestes colles. Ah, no només de Castellterçol. En vindran d'arreu del país, perquè cadascú l'escudella realment és que tothom la fa de manera diferent. I vindran autèntics experts per fer-ne en directe. A més, a Castellterçol celebren la festa de l'escudella, que tenim una fotografia que és espectacular perquè fan una estesa d'olles que, de fet, tinc unes xifres que m'he apuntat. Ai, perquè us imagineu l'envergadura d'aquesta festa. Fan servir 27 calderes, 1.300 litres d'aigua, 92 quilos d'arròs, 78 quilos de fideus, 20 litres d'oli, 189 de carn i 10 quilos de sal. Una autèntica barbaritat. Falta una xifra. Quants són per menjar-s'ho tot? Jo crec que molt, tota la comarca. Molt, ara ja m'estava agafant. Escolta, però això estaria bé fer-ho amb els escudellaires, que vindran d'arreu del país, és evident, però digue-li amb un Pep Noguer, amb un avi Ramai, amb una ruscalleda, qui vindrà? Ruscalleda, perfecte. La tens, ja la tens a punt. Fantàstic. Què més? I ja per acabar, hem de dir que Castellterçol és terra de botifarra. Ens han comentat que la gent que tasta la botifarra de Castellterçol i torna, no sé què deu tenir aquella botifarra. Aquest fa gràcia, Màrius, que fas aquest somriure. Que jo l'he tastada i he tornat sempre. Sí, però no anem aquí, farem com una mena de rècord. Farem una mena de rècord Guinness perquè s'han compromès, és una cosa que ells no han fet mai, i es comprometen a fer-ho en directe. Quants metres? Que és una botifarra de 90 metres. Ah, 90 metres? Màrius, mira, com el puro... El cigar, vull dir, que li van dedicar Fidel Castro aquest estiu. Perquè, de 90 metres. Sí, és veritat. 90 metres ve ser una cosa així, més o menys. Eh? O una mica més. Eh? Coseta, sí, 90 seria això? Sí, sí, sí. Com els pescadors. Estarà bé, eh? I ho fa totes les carnisseries, diguéssim, de... Totes hi col·laboren i en directe ens portaran la màquina per fer la botifarra i 90 metres, és una doncs passada. Doncs tot això ho farem a Castellterçol. Esperem que ens seguiu i, sobretot, que envieu moltes fotografies. Insisteixo en això, tv3.cat/divendres. Aprofiteu aquest cap de setmana per anar-hi, no seria malament. Moltíssimes gràcies, Helena, gràcies, Màrius. Gràcies. Gràcies. Tona. Gràcies, Espartac, Màrius. I ara, quan falta un minut per un quart de set, és el moment de tractar tots els temes, allò que es diu a cor obert. Tenim una sobretaula absolutament de luxe, molt variada, per cert. Com cada setmana ens acompanyen els nostres col·laboradors habituals, Mari Jo Jordan, Carles Cortina i l'Anna Boadas. I avui, com a convidats especials, tenim Vanessa Lorenzo, el gastrònom Josep Vilella i la Mary Falgueras. Moltes gràcies a tots. De seguida parlarem de la gala de la guia Michelin, que hi va anar la Mary Jou, la Mary, en Josep també. Tenim moltes coses a portar-vos i descobrirem, com us dèiem abans, el ioga com a estil de vida, que és el que ens proposa en el seu llibre la Vanessa Lorenzo. Hi ha molta gent que va començar a fer ioga fa un temps, s'ha enganxat, cada vegada hi ha més gent que fa ioga, hi ha, crec, moltes modalitats de ioga, i després tindrem oportunitat d'anar entenent qui és qui en aquest món, i també en relació amb la nutrició, perquè aquest llibre també parla de la importància de la nutrició en relació amb l'exercici que fem. Però abans, i ara miro ja el Carles Cortina, perquè teníem ganes de preguntar-te en relació amb tota aquesta polèmica que hi ha hagut pel minut de silenci que s'ha fet per la mort de Rita Barberà al Congrés dels Diputats. Ja saps que hi ha hagut la polèmica en relació amb si els diputats de Podemos van fer bé o no van fer bé d'absentar-se del minut de silenci. I com que vam sentir Pablo Iglesias que deia «Es que nosotros no asistimos a un homenaje que se hace a Rita Barberà», volíem saber exactament què és el que marca el protocol amb un minut de silenci i què és, què simbolitza un minut de silenci, Carles? Bé, en primer lloc definim el que és un minut de silenci. És una expressió de dol, un gest de respecte i a la vegada pot ser també una fórmula d'homenatge, no necessàriament. És un acte protocolari, sobri, a la vegada solemne. Per què? Perquè en un moment donat s'aconsegueix paralitzar el món. I això es fa envers una persona. Té un oficiant, que és la persona que indica el començament i el final del minut de silenci, i pot haver-hi un discurs previ de situació de per què es fa l'homenatge i es pot acabar o no amb aplaudiments. Jo sóc partidari que no hi hagin aplaudiments per la senzilla raó de que el silenci ja ho diu tot. Ara, en relació al que comentaves, el Congrés havia de fer el minut de silenci? No necessàriament. Ho podia fer, sí. N'havia fet en altres ocasions. Correcte. Per exemple, el Congrés ha fet minut de silenci pels que han estat presidents del govern, com Adolfo Suárez o el Leopoldo Calvo Sotelo.
també expresident del Congrés, com Fèlix Pons. Hi ha hagut 4 casos en què ha guardat un minut de silenci per diputats que estaven en actius, com el cas de Chiqui Venegas, de Josu Muguruza... Però, en canvi, no per el senyor Labordeta no se'n va fer. No, però s'ha de diferenciar, sí, perquè quan va morir Labordeta, que va ser el 2010, sí. Ell feia 2 anys que havia deixat de ser diputat. Per tant, aquest homenatge sembla ser que té sentit quan estan en actiu. I el que pertoca és que ho faci la cambra a la qual pertanyen. Per tal, en el cas de Rita Barberà... Que era senadora. No semblava el més indicat perquè no hi ha tradició que faci homenatge a una cambra a la que no forma part. També s'ha guardat un minut de silenci en el cas del traspàs dels que han estat pares de la Constitució. Ja. De fet, hi va haver com un doble criteri en el si de Podemos, perquè els senadors sí que van ser presents en el minut de silenci que es va fer al Senat, que és una mica en relació amb el que deies, que era el lloc, no, pel que estàs dient, on tocava fer aquell minut de silenci. Que es fes després també en el Congrés, era, en aquest cas, una opció, però no tenia per què. No. Tristament, el nostre país és un país d'honres fúnebres. I ens en recordem de les persones un cop han passat. Però no tenim en compte tot el que hem fet mentre els teníem entre nosaltres. Jo crec que hi ha un cert grau de mesquinesa per la incompareixença d'alguns diputats en el Congrés, per la senzilla raó de que s'ha de saber destriar el que són les persones del que són les idees i del que són les persones i les seves circumstàncies. Molt bé, doncs fins aquí el tema i la polèmica pel minut de silenci de Rita Barberà. De tota manera, Carles, tu que ets un home de vida, t'agrada el bon menjar, també et convidem a que t'afegeixis a valorar tot el que s'ha viscut en les últimes hores a Vilablareig, a Mas Marroc, on es va fer la festa d'entrega de lliurament de les estrelles Michelin. I ja tocava, li ha arribat a la ciutat de Barcelona, concretament al restaurant La Sarte, del xef basc Martín Berasategui, la tercera estrella, 3 estrelles Michelin i 5 nous restaurants catalans amb una primera estrella Michelin. 2 d'ells són de Barcelona, el Celeri, del xef Xavier Pellicer, i el Xerta, de Fran López, de Banyoles, el restaurant Cal Arpa, del xef Pere Arpa, i l'Antic Molí, de Vicent Guimarà, a Ulldecona, i també La Boscana, de Joel Castanyer, de Bellvís. Aquest és el repertori que hi ha hagut d'estrelles. Mary Jo, tu vas ser-hi ahir la nit, fins a altes hores de la matinada, la festa que es va celebrar, que se celebrava aquí a Catalunya, concretament, com dèiem, a Girona. I plovia molt, I plovia també, molt, perquè hi va haver avions que els van desviar. Hi havia cuiners que havien d'aterrar a Barcelona, van arribar a Girona i volien baixar allà i els deien no, que tornem a Barcelona, que el destí és Barcelona, saps? O sigui, hi va haver anècdotes de tots colors. I ja dic, ja, com deies, ja tocava. Hi ha hagut sorpresa? Diguem que el fet de que La Sarte tingués una tercera estrella era ja molt esperat. No era esperat. No era esperat. A més, perquè, a veure, es va fer un dinar a Madrid fa un mes o així, que es va avançar que hi hauria una tercera estrella Michelin i es va comentar que hi hauria moltes estrelles i que estarien molt descentralitzades. A partir d'aquí es va dir que el tercer no cauria ni a Barcelona ni a Madrid. Per tant, totes les travesses anaven cap al Paco Pérez del Miramar, la Fina Puigdevall de les Cols, fins i tot sonava algun de Càceres, saps? Estava tot com molt... Però ningú pensava ni en Barcelona ni en Madrid. Llavors, la sorpresa més ha sigut doble perquè us en recordeu que el 2014 doncs, sonava molt al Jordi Cruz, per exemple, com a tercera estrella Michelin, i va caure a Madrid aquell any. I clar, Barcelona es va quedar sense i la va tenir Madrid. Doncs clar, que de sobte Jordi Cruz no fos i fos La Sarte, Martín Berasategui, doncs realment va sorprendre. Però això no vol dir ni molt menys que no se la mereixi, perquè abans ho parlàvem amb el Josep, reuneix totes les condicions que demana la guia, que és una guia professional que té les seves regles i que realment el Martín és un home Michelin, és el rei de la Michelin, en té 8 en aquest moment, 3 al seu, 3 a Barcelona i 2 a Tenerife. I no oblidem el Paolo Casagrande, que és el xef, realment. Que és l'italià, sí, sí. Exacte, un italià i un basc. Deixa'm preguntar-vos també el fet de que La Sarte ja era un molt bon restaurant, però el fet de que hi hagi hagut la transformació de l'Hotel Condes de Barcelona en l'Hotel Monument, l'ampliació que s'ha pogut fer del restaurant, tot això ha estat, diguem que, l'impuls que potser li faltava a La Sarte per aconseguir aquesta tercera estrella, o no necessàriament, diguem que arquitectònicament, l'espai que ha guanyat el restaurant ha estat decisiu? L'espai ha millorat molt. Sí, sí. Ha sigut una cosa que ha canviat el restaurant. Sí. Però, de totes maneres, jo crec que, en el fons, el que preval és la qualitat de la cuina
I això és bàsic, és bàsic. Mm-hmm. I, per tant, doncs, jo crec que és una estrella, una tercera estrella, absolutament merescuda. Absolutament merescuda. Ma, Josep, tothom deia que el Sergi de Can Roca, fins que no van fer el canvi, tampoc li donaven. Jo no ho sé. A mi és que, us haig de dir que... És que em ratlla molt, els rumors aquests... Els rumors que hi ha previs al lliurament. A mi ahir m'havien assegurat, xefs, no, ens ho acaben de xivar, és per les cols. Aquests rumors que fan... És que jo és que trobo que tenen molt mala llet. Però això és per poder... Amb el Mugàritz, que el fan anar pobre, tots els cuiners dient aquest any sí. El Nando Jovany ja ni comentem aquest any perquè ja és com tan injust. Però algú arriba a saber realment abans que es digui oficialment? Bueno, segur? Jo que no estic dins la mafieta, us dic que sí. Que sí que se sap. Que sí que se sap abans. A veure, un moment, inclús es pot... No ho sé, ho pregunto, però inclús hi ha un tipus de filtració amb informació embargada que serviria perquè els professionals, Mary Jo, pugueu treballar per tal de poder servir l'endemà una notícia més elaborada. La guia està editada, la tens aquí a sobre la taula. Aquí la tenim, la guia Michelin, 2017. El rumor de les cols era perquè la nit abans havia anat a sopar Michael Ellis, que és el director general, i sempre hi ha el rumor que on va a sopar i cau, saps? Però sobretot el que deies de Mugàriz, que és l'etern perdedor, és l'etern aspirant, que sempre diuen que la tindrà i no la tindrà. Ahir hi era. A la festa, que habitualment no ve. I tothom deia, ostres, ha vingut, segur que serà per ell. Doncs no va ser. Deixeu-me preguntar-vos si a vosaltres us condiciona a l'hora de triar un restaurant la guia Michelin en el moment en què aneu, per exemple, a fer una celebració, de dir, anem a sopar bé, anem a fer un dia o una celebració especial, mirem la guia, què s'ha donat aquest any. A veure, la guia Michelin és la que ens ha ensenyat a voltar per Europa. Mm-hmm. El que passa és que la guia Michelin ha anat canviant. És una guia que existeix des del 1900. Van començar a donar estrelles a partir dels finals del 1920. I aleshores, cada vegada que sortia una guia, imagina't la quantitat de cotxes d'arreu que sortien simplement per fer viatges gastronòmics per anar a provar les novetats. I això encara passa, viatges que diuen, escolta'm, la novetat d'aquest any ha sigut tal, doncs vinga. L'excusa és el restaurant. Exactament. O sigui, la guia Michelin ens ha ensenyat A disfrutar. A disfrutar, sí, sí. Escolta, digues, sí, Josep. Sí. No, el que passa és que, esclar, la Michelin és una llegenda, però sempre la millor guia és la que et fas tu mateix, si estàs molt acostumat. Perquè cadascú té el seu gust, també, astronòmic, a l'hora de dir, triem això o l'altre. Hi ha dies i dies, no? Sí. I realment, doncs, donar una o dues estrelles al restaurant és compromès. Un cuiner corre un risc tremendo, no? Mm-hmm. que és cada dia haver de demostrar que és un dos o tres estrelles i, per tant, això és un risc tremendo. És a dir, el risc de quedar malament hi ha sempre, no? I aquesta pressió és extraordinari. I després hi ha una curiositat, que és el Celery, que l'anomenaves abans, que és un restaurant que se surt una mica dels paràmetres normals, perquè fa cuina vegana, vegetariana... Llavors això ho porta el Xavi Pellicer, que recordem que era el xef de l'ABAC en el seu moment, després va ser el xef... Que treballava amb el Santi Santa Maria. Sí, va ser el xef de Can Faves, i llavors quan li van treure l'estrella Michelin, ell va canviar de vida totalment, i ara està ficat en una altra història molt zen, que segur que la Vanessa sap de què parlem, i ell estava molt content perquè deia que la Michelin s'està obrint a un altre estil de vida, a gent que busca en el menjar una altra manera de viure. I com... Sí, que, bueno, sí, té gràcia, amb no? I amb la trajectòria que porta el Xavier Pellicer, no és d'estranyar que també en el moment en què s'ha atrevit amb un altre tipus de restaurant, no? Perquè avui estava veient com estava servint, per exemple, allà al Celery una mongeta tendra amb patata. Clar, quina mongeta tendra amb patata! És absolutament extraordinària, però... La conec, és extraordinari que també això es pugui premiar. Sí. De tota manera, escoltem el que ha estat un dels grans guanyadors de la nit, que és Martín Berasategui. Teníamos la obligación de dar todo lo que tenemos dentro y de ser transportistas de felicidad en Barcelona, porque es una ciudad que me ha tratado mejor que a un rey. Y yo con mi equipo, que yo sin mi equipo no soy nada, son los que me hacen grande, pues dar todo lo que tenemos dentro multiplicado por mil, ser innovadores por naturaleza y no tener ni miedo, ni pereza, ni vergüenza a poner a esa ciudad que también nos ha acogido y tratado en el mayor punto que nosotros podamos poner. Estamos súper orgullosos y me pellizco y no siento nada.
Quina il·lusió, Carrote. Malgrat tantes estrelles que té ell, eh? Quants però... cops ha dit Carrote, que Carrote. Tom ha quedat sense veu. Ho vull saber. Mary Jo, ho has comptabilitzat? No, va dir Carrote, sí, sí. Jo crec que és l'expressió del dia. Doncs escolta, fem una petita pausa, seguim parlant de cuina i també de cuina, de nutrició relacionada amb un determinat estil de vida. Ioga, un estil de vida amb Vanessa Lorenzo, que ens acompanya avui a la Sobre Taula del Cor. Fins ara. I com us dèiem abans de la publicitat, ens fa molta il·lusió que avui ens acompanyi a la Sobretaula Cor Obert la Vanessa Lorenzo, que acaba de publicar aquest llibre, Ioga, un estilo de vida. El ioga, dius, Vanessa, que ens ajuda a recuperar la nostra pau interior. Per què és tan important fer ioga i com s'aconsegueix aquesta pau interior? El ioga te ofrece un conjunto de técnicas, ¿no? Que no solo mejora tu estado de forma física, ¿no? sino también va mucho más allá, ¿no? Es una filosofía mucho más profunda. Yo me di cuenta conforme iba practicándolo, porque yo me acerqué primero al yoga de una forma mucho más superficial, motivada un poco por los cuerpos yoguis que yo veía en Nueva York, tan fuertes, erguidos, con unas posturas, ¿no? En edades ya maduras. Sí. Y luego, conforme practicaba, pues me di cuenta que había mucho más de lo que el yoga te puede ofrecer, que es ese equilibrio entre cuerpo y mente, ¿no? Uh-huh. Dices en el libro que desde el primer momento supiste que el yoga estaba en tu naturaleza. ¿Eso cómo se descubre? Porque quizá mucha gente ha empezado a hacer yoga y quizás ha sentido como un poco la necesidad de moverse un poco más, uh-huh. O quizá no le ha costado un poco entrar. Por otro lado, hay muchísima gente que ha entrado y cada vez hay más gente que practica yoga, ¿no? ¿A qué crees que es degut? Es cierto que hay una exigencia física que al principio empiezas como a descubrir partes de tu cuerpo, ¿no? Como que los despiertas. Uh-huh. Y a mí lo que en la primera clase, además lo recuerdo perfectamente, hace muchos años, ¿eh? Pero bueno, lo recuerdo perfectamente, empecé a recordar sensaciones que yo tenía cuando bailaba ballet clásico de pequeña, y yo crecí haciendo ballet clásico. Entonces, claro, esa vuelta, la conexión con el cuerpo me hizo pues sentir, digo, esto está, bueno, hecho para mí, pero yo creo que está en la naturaleza de todos. Uh-huh. Hablamos de yoga, pero porque hablar de yoga es hablar de respiración, uh-huh. Y también hablas mucho de nutrición. ¿Cuál es la conexión entre unas cosas y las otras? Con el yoga, como aprendes a escuchar a tu cuerpo, es mucho más fácil reconocer lo que realmente necesita, lo que necesita y lo que no necesita también, ¿no? Y la alimentación al final es la gasolina que le damos a nuestro cuerpo, ¿no? Que es tan importante. Hablábamos antes, ¿verdad? Sí. De que estamos rodeados de toxicidad, sobre todo los que vivimos en urbes, ¿no? Y que por lo menos podamos, de alguna forma, lo que nos metemos por dentro, intentar que eso tenga un equilibrio y sea lo más saludable para nuestro organismo, ¿no? L'altre dia el Francesc Mauri, aquí el divendres, que parlava del seu llibre El canvi climàtic, deia, clar, si no ens prenem un got d'aigua bruta, per què tolerem respirar aire brut, no? I no li, sembla que no li donem importància, perquè costa tant deixar el cotxe a casa, agafar el transport públic, conscienciar-nos tots plegats d'aquesta necessitat. I l'alimentació, deia jo, perquè estàvem parlant també ara d'això dels restaurants, que tot lliga, no? Hi ha alguns productes que hauríem de desestimar? Tu has arribat a la conclusió que seria necessari anar eliminant alguns productes que potser formaven part de la nostra dieta i que cada vegada és necessari que els anem deixant de banda? Yo creo que el azúcar es lo primero. Yo creo que estamos, la industria, ¿no? nos ha acostumbrado a unos niveles de azúcares súper, súper altos, ¿no? Uh-huh. Creo que eso es lo primero que quizá deberíamos de tener un poco más de conciencia a la hora de comprar productos. Luego yo con el libro lo que he intentado es... Yo no creo en las dietas, sinceramente, porque creo que cada organismo es un mundo. Entonces decir que esta dieta es la panacea de para uh-huh. todos, yo lo encuentro una barbaridad, pero bueno. Sí. Entonces yo lo que deseaba con este libro es dar la información de la base que a mí me ha ayudado, que a veces lo piensas como muy de sentido común, ¿no? Cuando vas a comprar, es mejor que compres el producto que más cercano esté a como lo da la tierra.
final el arroz, la tierra lo da integral. Uh-huh. La cebada, la quinoa, el trigo sarraceno, todos los cereales, la tierra los da integrales. Nosotros los hemos refinado, refinado, ¿no? Y como eso, pues, pues las verduras, las frutas, pues si las tenemos alrededor y formamos parte de la naturaleza, pues es mejor que comas las que tienes alrededor, ¿no? Es un poco, yo creo que sí, es un poco sentit comú. Sí, sí, sí. Parlant de ioga, abans veiem unes fotografies teves fent algunes postures diferents molt maques. Això què és? Casa teva és un estudi? Perquè el ioga, la gràcia, suposo que es pot practicar a qualsevol lloc, no? Deies a Nova York, no sé si en algun parc, per exemple, a una terrassa. Tu on ho recomanes practicar? Claro, yo una de las cosas que a mí se acopló súper bien esta filosofía, esta práctica, es porque como, claro, yo vivía en una maleta, o sea, una vida nómada absoluta, con lo cual solo necesitaba mi cuerpo y una esterilla, entonces era mucho más fácil llevar la práctica conmigo, ¿no? Sí que es cierto que luego pues, compartir la práctica, estar lógicamente con personas profesionales, profesores y tal, pues te ayuda a evolucionar, ¿no? Pero es una práctica que al final la haces tuya. Y con tus niñas, Vanessa, ¿tú también la practicas o son demasiado pequeñas? ¿Es bueno introducirlos en el yoga? Yo creo que es que los niños cuentan con ventaja, ¿no? Porque son yoguis. Son yoguis ya, claro, la elasticidad, un bebé es una maravilla. O sea, esa elasticidad que nosotros vamos perdiendo porque no la seguimos practicando, ¿no? Y la abandonamos, que es una pena. Y luego el miedo, ¿no? Todas las limitaciones que nuestro cerebro, nuestra mente nos va poniendo en la esterilla, que un niño no tiene miedo. Entonces explora con su cuerpo de una forma mucho más libre, que es maravilloso. Veig que portes aquí dos collarets amb el nom de Manuela i Maria, les teves dues nenes, a les quals dediques el llibre, juntament al teu company de viatge, en Carles Puyol. També amb ell has rebut el suport per la pràctica del ioga. Sí, també practica ioga, ell. Fue muy fácil introducirle al yoga porque él tenía una conciencia de su propio cuerpo, lógicamente, sí, después de tantísimos claro, años. De futbolista. Y además practicó muchísimo pilates, uh-huh. con lo cual ya tenía la parte de flexibilidad también bastante desarrollada. Tenim fotografies on estàs practicant yoga, algunes postures amb el Carles. A veure, veiem aquestes fotografies, les comentem perquè va haver-hi una que va donar molt de joc a les xarxes socials. A l'Instagram va ser molt comentada. Aquesta és graciosa i curiosa. A veure, primer hem d'entendre, espereu un moment, d'atenció, el Carles està a terra i llavors tu, Vanessa, estàs... Pató tela, yogi, eh? Pató yogi, preciós. És molt bonica aquesta fotografia. És molt difícil, no, Vanessa? Ell està fent un abdominal i tu... Explica'ns-la tu, Vanessa. Sí, claro, hay una mezcla de fuerza muscular y flexibilidad, claro. Està bé, tenim una altra. A veure... Encara és més difícil. Vegem l'altra. No, la verdad que las posturas de acroyoga no tengo ni idea de los nombres. A veure, yo conozco los nombres de las originales. No. Sí. Que bonica, perquè aquesta és més tua. Va despertar certa polèmica perquè la gent no s'acabava de creure que era real. I aleshores tu vas decidir fer un vídeo explicant o ensenyant a tots sí. com l'havíeu fet i que això era absolutament real. Anem a veure aquest vídeo. El verano es lo que tiene, que te da. Hay tiempo para sí, per jugar. Para tonterías. Escolta, i normalment practiqueu ioga junts o normalment tu practiques ioga per la teva banda, ell per la seva? Sí, és bo practicar-ho amb parella, és bo practicar-ho amb més gent? En general, hago mi autopràctica. Sí. Bueno, intentamos, es puntual, ya las veces que podemos hacerlo juntos por las agendas están un poco apretadillas. Yeah. Pero siempre es bonito porque cuando la autopráctica es súper exigente porque requiere disciplina y fuerza de voluntad. Porque claro, ponerte solo es mucho más difícil porque claro, siempre te motivas, ¿no? Cuando estás con gente al lado claro. y tal.
requiere mucha más disciplina, pero yo intento, yo me lo pongo en la agenda. Sí. Porque si no, no hay manera. Pero por la mañana a primera hora, ejemplo. Uy, ahora ya esto es imposible. Ya no estaría... ¿Per les nenes? Sí, sí, és impossible. Meritxell, tu també has practicat ioga alguna vegada? Clar, però és que la sents parlar a ella, que és tan dolça, tan etèria, tan celestial. Jo quedaré com una terrenal, però... Però per què? Jo sí que he fet ioga. Tots som terrenals. Però és que a mi què em passa és que el que em mata és l'últim moment de relaxació. Perquè la gent que fa ioga sempre és molt guapa. Els profes... A veure... Tu coneixes, tu, Helena, no coneixes el meu marit. El meu marit és increïble, jo encara no em crec que estigui... Tu sí. De què? És guapíssim. És guapíssim, però t'haig de dir... Però escolta una cosa, ens has d'ensenyar una foto a la sobretaula del cor, que sempre tenim la foto del... Sí, no, no, és molt guapo, però els profes de ioga bueno, me ponen enferma. Per què? Però normalment són aquest rotllo... No sé, mira, no em puc relaxar. Per la calma que transmeten, perquè estan fibrant. No sé, per les postures, no sé. No, però jo abans quan deia... La gent és molt guapa que fa ioga. Mira, tothom que fa ioga és guapa. Verònica Blume, si no m'equivoco, també té una escola de ioga, va venir aquí a ensenyar-nos també, com tu, unes quantes postures, i també té una filosofia molt semblant a la teva, també és exmodel, com tu, vull dir que realment gent guapa i amb un zero especial... Fa ioga, eh? A mi abans la Ingrid, que també fa ioga, la nostra companya de programa, em deia... És que jo faig ioga i quan sortim, en el moment en què ens estem canviant, en el vestuari, no sé, diu, hi ha un bon rotllo i ens trobem com millors persones. O sigui, ens diem, passa, passa tu primer... Hi ha com una amabilitat que ens neix més, o que aflora més després de fer ioga. I jo... Jo t'haig de dir que a molts llocs he deixat anar a fer ioga perquè al final l'únic que fèiem era parlar de la vida. I a mi això, clar, jo vaig per l'esquena, jo vaig a hatha ioga, que em fa molt mal l'esquena. I a vegades això, ens explicàvem tots els problemes, que va bé, però ja no fèiem exercici. Era teràpia, era... Jo volia preguntar-te, perquè suposo que moltes vegades t'ho han demanat, però es sua fent ioga? Perquè hi ha gent que li agrada fer exercici, li agrada la sensació de suar, de dir, això ha estat un cardio, he cremat, i per tant començo el dia i ja arribo neta, no?, a treballar on sigui. I la sensació de fer ioga, no sé si aquest element hi és o no hi és. Existe, absolutamente, però... Claro, como hay tantos tipos de yoga, tú puedes acercarte al yoga de una forma, pues bueno, solo voy a intentar, pues no sé, meditar, conectarme con la respiración y tal. El yoga que yo practico, que es Ashtanga, Vinyasa, es el yoga que más hombres practican, probablemente por la exigencia física, por también la implicación de cardiovascular, porque en cada inhalación y exhalación, está sincronizado con el movimiento y sí que hay... O sea, la práctica de Ashtanga puede ser muy, muy exigente. Molt dura, perquè en el llibre expliques que també en algunes ocasions has anat a córrer i jo no sabia si tu combinaves el ioga amb altres activitats físiques o et dedicaves només al ioga. Durante muchísimos años lo combinaba con running, que me gustaba muchísimo. Hacía también... bueno, cycling, kickboxing, boxing, danza, bueno, yo me apuntaba a un bombardeo. Pero luego, en los últimos años, sí que el yoga forma parte de, pues yo diría, el 80-90% de mi práctica más física, algo de fitness también. Però amb ioga pots tenir moltes agujetes. Ja, o sigui que es treballa molt el cos i que, per tant, quan acabes tens la sensació de desgast, d'haver suat i d'haver treballat. El Carles t'ha donat a tu suport amb tot el món del ioga, hem vist aquestes fotografies, però tenim una prova que tu, amb ell, també, quan va decidir deixar la seva carrera com a futbolista, i la prova és aquesta. Ja està fet! I què, com estàs? Home, dona, són molts records. Els companys, les lesions... Els partits, les lesions, els títols, les lesions... Però per fi podré descansar. Però queden 3 mesos. Ja, però ja vaig dir que fins al final de temporada no baixaria els braços. No, no, no parlava del futbol, parlava del més important. La roda de premsa! Ah, això rai, li fotem 4 taules i un micro. Oh, no, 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 pensa que només et retiraràs del Barça un cop a la vida. A veure, com aniràs vestit? Una samarretota, eh? Ja, i com centraràs els periodistes, perquè clar, ja saps que entre ells a vegades no. I la il·luminació? Ai, posaràs algunes flors a les taules? Ai, Vanessa, no m'atabalis, i jo què sé, ja... Oh, clar, molt típic dels tios, oi? Tot a última hora. Val, d'acord, doncs, escolta... Tranquil.
Ja me n'ocupo jo. Què faria sense mi, eh? Ok, parla'm de tu. Necessito saber com ets. Home, doncs... porto 19 anys jugant al Barça, sóc el capità... Shut up! Ja ho tinc. Que diràs Lluís 15 per als periodistes. Veniu per mi a les parets. I espelmes bueno, es que, per claro, tot arreu. Como, como, tu bueno, entres es que no puedo evitar. La gente que tengo alrededor, pues es que yo, claro, diseño... Clar, roba. Diseño ropa y... I has estat model, ets model. Sí. I la estètica a mi pues, m'encanta. Clar, i llavors tu quan el veus sortir ja el frenes i tornem enrere i li acabes de rodonir el conjunt. Es deixa? Sí, sí. Lo que pasa que, bueno, sí, lógicamente él no ha perdido su... Estilo. Su estilo y su personalidad. Que és el que et va enamorar. Que la tiene y muy, muy fuerte. Clar, molt bé. Escolta, fem una petita pausa. Quan tornem parlarem del fora de sèrie d'aquesta nit, que ja sabeu que és Julia Otero conversant amb la diputada de la CUP, Anna Gabriel, això promet. I també li preguntarem al Josep per aquest homenatge que es va fer l'altre dia a Néstor Luján. Que m'agradaria saber també, Néstor Luján, què pensava tot aquest món d'estrelles. Fins ara. I aquesta nit, després del Polònia, nou capítol del Fora de Sèrie, Julia Otero entrevista Anna Gabriel, dues dones molt potents, Anna. Doncs sí, Julia Otero torna a TV3, per un dia hi ha volgut conèixer Anna Gabriel, a qui no havia entrevistat mai. És una conversa rodada justament aquesta setmana i hi ha hagut moments on hi ha confessions, també hi ha distensió, com per exemple aquest moment que ara veurem en què estan parlant de cabells i del famós serrell de l'Anna Gabriel. Mira, saps què diuen les tietes? Diu, aquesta noia és tan maca, per què es castiga d'aquesta manera? Jo sé que a tu no t'ho sembla i segurament als homes o dones que els agrades estàs perfecta, no? Però les tietes tenen aquest costum, aquest mal costum. I pateixen. Pateixen, perquè diu, el mateix serrell 2 centímetres més avall estaria més maca. La qüestió és que és un pentinat molt còmode, que fa que no haguis d'estar anant a la perruqueria, no?, tot sovint i que et puguis repassar tu mateixa el serrell. Però hi ha intenció, a més, hi ha intenció estètica. Perquè avui mateix, mira, a veure, això, mira... Sembla qualsevol cosa, però no... És una mica qualsevol cosa. No, però està col·locat de manera... Tu creus? Sí, jo crec que sí. Està col·locat que em llevo, em dutxo i em lligo el cabell amunt i ja està. Mira, estava comentant, però és que veig l'estètica, tu que estàs aquí, Vanessa. Estàvem veient a l'Anna Gabriel i a Julia Otero i, tot i que tenen estils completament diferents, tenien un mateix look. Podeu posar aquesta imatge final, sisplau, Manoli? La imatge en què estan caminant ara elles dues, ja potser sense el paraigües, mira-les. O sigui, la solapa de Julia Otero amb una americana. Negra l'americana, la solapa gris. Però la dessuadora també de l'Anna Gabriel, diguem, el que és la caputxa gris amb la... Sí, el concepte general. El concepte... Si ho mires en detall, és bastant diferent. No, no, és el que he dit. Per sobre, sí. És bastant diferent, però que tenen algun punt de connexió. Molt bé. Hi ha una aparició estel·lar de David Fernández en aquesta entrevista. Sí, efectivament, l'exdiputat David Fernández arriba amb una furgoneta, com la de la careta del nostre programa. Aleshores, la furgoneta la conduïa la Julia Otero, però ha tingut certs problemes perquè no hi havia direcció assistida i ha patit, mireu. Això hem de portar-ho en lloc de les samarretes? Sí, i em sembla que ho portaràs tu. Però això no deu portar direcció assistida, no? No, ni falta que fa. És la intuïció. O sigui, aquest volat bèstia que estic veient s'ha de manegar amb força bruta. Mare de Déu, senyor. Això deu ser fred. Sí. A veure. A més, David, tu no condueixes. Otero i Gabriel han conversat a l'antiga fàbrica tèxtil de Can Batlló, a Barcelona, i han abordat, entre altres temes, doncs, exemple, el model de ciutat i de país, el referèndum, l'aprovació o no dels pressupostos, Europa, de per què parlen elles sempre en femení i de les contradiccions de la política, que són moltes. Sí, abans m'he fixat en que hi havia com algun punt de connexió amb l'estètica, ara veig que també hi ha un punt de connexió entre la furgoneta de la CUP i la nostra, perquè una és groga i l'altra és vermella. Molt bé, doncs aquest vespre veurem el Fora de Sèrie després del Telenotícies Vespre. I, per cert, ja per acabar,
Explica'ns, fes-nos 5 cèntims de com va anar aquest homenatge que li veu fer a Néstor Luján, avui que hem parlat tant de gastronomia, al restaurant Via Veneto, que, com deia abans la Mary Jo, hi havia tothom en aquest homenatge. Sí, sí, mare sí, meva, sí, sí. Quin poder de convocatòria, sí, sí, sí. Que continua tenint Néstor Luján, sí, Josep. Sí. L'acadèmia va considerar que se li havia fet un homenatge perquè és un home que realment va marcar tota una etapa de la gastronomia a Catalunya. Uh-huh. No? Aleshores, el millor homenatge que se li podia fer era, evidentment, doncs, escollir els 3 restaurants que ell preferia i preguntar-los amb ells mateixos quins són els plats que li agraden més al Néstor. No? Que bé. I aleshores l'acadèmia va decidir fer aquest homenatge perquè realment doncs, el resultat és això que has dit, no? Que no hi faltava ningú. Ah, els 3 plats eren? Per exemple, hi havia els embotits i les salsitxes que menjava sempre a l'Hispània i en el Calboix, no? Uh-huh. El Martinet. Sí. També hi havia mongetes amb morro i orella. Que bo. I també doncs, hi havia doncs, un gigó fet a les 8 hores. Clar, el Néstor era un home que li agrava les coses tremendament senzilles sempre que estessin ben fetes. Ben cuinades i amb bon producte. Exactament, la senzillesa amb bon producte. Uh-huh. Era una cuina que possiblement a molta gent, si no tens un vincle molt entranyable i molt confident amb la cuina, uh-huh, són plats que possiblement no t'agraden. No? Yeah. Però era un home que mirava molt al passat, també, a la tradició, al clàssic. Eh? El clàssic perquè, al fi i al cap, el clàssic no és un arxiu que tenim guardat, sinó el clàssic ens explica el que fem avui. Molt bé. I, per tant, doncs, és una cosa que ens ha permès sobreviure fins avui. I, per tant, s'ha de posar en valor. S'ha de posar en valor. I per nosaltres ha estat una excusa fantàstica per poder-te convidar també avui aquí. Néstor Luján ha estat l'excusa i així també tu ens has pogut parlar d'aquesta valoració sobre les estrelles Michelin que es van lliurar ahir. Vanessa Lorenzo, moltes gràcies. Per venir-nos a explicar les bondats del ioga que consten en el teu llibre, Ioga, un estilo de vida. 5 passos para el completo bienestar. A qui no li interessa això? Mary Jo, Carles, Anna, moltes gràcies. Gràcies, Mary. Nosaltres tornem demà a 4:15 de la tarda. No hi falteu. Adéu-siau.